Bon dia a casa vostra. Perquè la taula fos paritària havíem d'afectar el DOC i no ens ho han deixat fer. Esperem que en properes edicions, properes celebracions d'aquest esdeveniment, no, això no sigui només un senyor, sinó que la cosa ho tinguem més repartida. A mi em fa molta il·lusió, personalment, avui, no sé si presidia o gustat ja, aquest esdeveniment, aquest 40 aniversari de la revista, sobretot perquè crec que ha estat una experiència no només bona, sinó molt resilient. Sabeu que quan es cremen coses o quan els mitjans ens diuen quina extensió té una qüestió, no parlen ja de metres quadrats o quilòmetres quadrats, sinó que parlen de camps de futbol, llavors s'han fet camps de futbol i s'han cremat camps de futbol. Aquí l'equivalent de la revista és que ha durat 17 direccions de l'escola. Ho dic com a broma, però em serveix per filar el que diré ara. Més enllà de que aquests 40 anys tenen l'equivalent de 17 direccions, per mi diu tres coses. La primera és que era una bona idea. És a dir, si han passat o hem passat per aquí 17 persones diferents, amb idees diferents, amb perfils diferents, amb maneres d'enfocar, en aquest cas, la gestió pública o la direcció pública, de formes molt diferents, alguns molt diferents, i en canvi la revista Romàs vol dir que era una bona idea. És a dir, i fa 40 anys han canviat molt el món, hem passat d'estar en un procés pràcticament constituent de regeneració de les institucions, recordem el 83, sortíem d'una dictadura que ens va tenir entretinguts durant unes quantes dècades, conformàvem o reconformàvem un país o unes nacions, i probablement ara estem allà mateix, i entro després, però em sembla molt rellevant el fet de que, malgrat que el món ha canviat moltíssim i la institució, la pròpia escola ha canviat moltíssim, l'objectiu principal, que per mi era la millora de la qualitat democràtica, la millora de les institucions, el treball de la qualitat institucional com a gran impacte, després cadascú fa la seva manera, però que aquest objectiu roman. I malgrat passin diferents persones, tant per la direcció de l'escola com per la direcció de la revista, aquest objectiu roman em sembla molt interessant. Molt interessant perquè, a més, insisteixo, és també l'objectiu de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, aquesta millora institucional, aquesta qualitat institucional. La segona cosa que volia posar de manifest és que era el per què estem aquí o per què es crea la revista, perquè en aquell moment el Josep Enric Revés i el Carles Duarte es posen mans a l'obra i fan ex novo, una cosa que probablement era molt estranya llavors i encara avui en alguns àmbits és molt estranya, allò de la llengua del dret i el dret de la llengua, una cosa que sembla estranya però que avui torna a ser actualitat. Si això era l'impacte, era el per què, o el per a què, crec que el com també és molt important. És a dir, el com es fa amb el llenguatge de la ciència, fent les coses bé. Sabeu que tenim la revista mateix indexada en els principals índexs qualitatius científics del nostre entorn, que a més no només està indexada, sinó que està en el segon quartil amb un parell d'aquests índexs, per tant és reconeguda en el seu àmbit, malgrat ser, insisteixo, un àmbit molt petit, molt nostre, que més o menys ens coneixem tots, però que no només vol fer, deia abans, impacte en les institucions, millorar les institucions, sinó que fa amb el llenguatge que li toca. I el llenguatge que li toca és jugar les regles al joc, és això, està en els mons de l'impacte, amb l'actualitat, etc. I a més ho fa, i ara he dit la paraula que per mi és molt clau, aquesta part d'actualitat i aquesta part de xarxa, perquè no només ho fa en les seves pròpies xarxes, les xarxes acadèmiques, tenim un vici, els acadèmics, de parlar entre nosaltres i només per nosaltres i ser autorreferents. Jo crec que la revista, els 40 anys, però especialment jo crec que els últims anys, ha fet un exercici molt conscient i molt volgut, i jo crec molt reeixit, d'acostar-se en el dia a dia, a la divulgació científica, a la difusió de la ciència i a acostar-se a l'agenda. L'agenda, diríeu-li, política, l'agenda social, l'agenda del dia a dia. I jo crec que això també s'ha recompensat. Hem parlat molts cops amb el Consell Editorial i amb el director de com a fora es comença a utilitzar el que passa dins la revista per presentar escrits al Parlament, per argumentar proposicions o mocions en els àmbits legislatius, etc etc etc. Per tant, aquest debat és molt interessant i, a més, dic que és en xarxa perquè, de nou, i avui tenim un exemple d'això, però interpel·la altres actors en dos sentits.
i ara ho diré, no en explicar tot el que sabem aquí, que això està molt bé, sinó en veure què passa fora i si en el nostre país això ens pot fer d'algun servei. I una part que em sembla molt important, també d'aquesta part de la difusió i la divulgació, que és si el que estem fent aquí té sentit. Per tant, contrastar o mirar de corroborar o, si voleu, en el millor dels casos, acceptar les nostres hipòtesis i veure. Aquest exercici d'arriscar-se, sortir fora i dir com ho estem fent a casa. I a casa vol dir a la revista, vol dir a l'escola d'administració pública, vol dir al país, en tots els àmbits, que em sembla molt, molt, molt rellevant. Per tant, la primera és, aquí què venim a fer? Venim a millorar les institucions. Dos, com ho fem? O quin és el mitjà? És, sobretot, amb la part de la ciència, en fer xarxes i entrar a l'actualitat. I una última part, que ara sí que parlo molt més com a escola, com a director de l'escola, i a més, en nom dels meus companys, jo crec que aquí som només un portaveu, de com l'escola ens n'hem aprofitat de la revista i ens n'hem aprofitat d'iniciatives semblants per fer una cosa que us semblarà òbvia, però no ho és, que és que la formació dels servidors públics, la formació dels directius públics, de la presa de decisions polítiques, etcètera, estigui basada en la ciència. I si esteu rient per dintre és perquè sabeu que això no és ni molt menys hegemònic i ens ha servit tenir primer una revista del 83, l'altra del 85, tenir algunes revistes de divulgació, tenir científics a casa, i ens han ajudat, per exemple, en el model d'aprenentatge i desenvolupament que presentem la setmana que ve, que una de les potes principals és això. És la ciència, és la transferència, és la investigació, i que això no sigui un bolet estrany, que això no sigui una cosa que algú l'havia de fer i la tenim a banda, sinó que forma o formarà part integral del que és el negoci de l'escola. El negoci ja no és fer cursos, no és fer formació, és, i perdoneu les paraules, però es fa servir molt, molt conscientment, és la gestió integral del talent a l'administració pública, i això comença des de com seleccionem, com donem eines d'aprenentatge, com acompanyem a les persones en el seu desenvolupament personal i professional, i quan tot això s'acaba, que vol dir que se'ns acaba el coneixement, l'hem de fer. Llavors, aquí anem a roda dels que ens han precedit, i especialment a partir de 2017, a l'Agustí Colomines, que em va precedir a mi personalment, fem una aposta molt forta amb la recerca. I llavors, insisteixo aquí, l'agraïment de l'escola de poder hostatjar persones que, a més, molt voluntàriament i sense, jo diria, cap devolució de tot a les hores que fan, de poder això, de poder ajudar-nos a incorporar la recerca, la transferència, la innovació en la lògica pròpia de l'escola, de l'administració pública, que, insisteixo, si us sembla normal, perfecte, estem sincronitzats, però que no ha estat així durant molts anys, i almenys a l'escola ha costat molt, ha costat 110 anys pràcticament, o si voleu 105 anys, que això fos la norma i que això fos així. Acabo amb agraïments, que és el que hauria d'haver començat, però em sembla que és important, així, si ens queda alguna cosa que quedin els agraïments, a més d'anar als fundadors, sobretot en el Consell de Redacció i els directors que hi ha hagut a l'escola, Carles Duarte, l'Antoni Milian, l'Eva Pons i la Valí Flors, d'haver dedicat moltes hores, molts esforços, a tenir sempre en el cap una neurona pendent de la revista, d'acceptar que els ajudem, d'acceptar que els puguem acompanyar en aquesta aventura. Jo ho deixo aquí, em sembla que haig de donar pas en el secretari, al director, al secretari, i al secretari Francesc Xavier Vilà. Moltes gràcies. Bé, en primer lloc, deixeu-me començar amb un agraïment a l'organització, al director, per descomptat, al públic que sou aquí per haver vingut, als que ens esteu seguint per Zoom, i per descomptat un agraïment a tota la gent que ha treballat al llarg de tants anys en la revista de Llengua i Dret. Un aniversari com aquest és una data assenyalada, que aquí parla de la crisi dels 40 anys. La revista de Llengua i Dret és una d'aquelles estructures, no diré la paraula estructura d'estat, una d'aquelles estructures importants en el nostre país, que va néixer en un moment, com ara mateix evocava el director, un moment amb moltes esperances, moltes incògnites, moltes coses per aprendre, i que ha sabut al llarg de molts anys treballar, en primer lloc, per donar
beneficis a la societat i, en segon lloc, també per saber estructurar-se com una realitat sòlida. I aquesta és una de les qualitats que jo m'agradaria començar destacant de la revista de Llengua i Dret. 40 anys impliquen ja una solidesa, un establiment, una capacitat de treball, s'ha desenvolupat ja tota una cultura de treball interna que gràcies a la feina que és incomparablement superior a qualsevol cosa que pugui retornar-hi la institució, a la feina de tantes i tantes persones, la revista Llengua i Dret és el mateix un dels referents. En aquest terreny, que és el de el dret, la política lingüística, la sociolingüística entesa en un sentit ampli, la revista de Llengua i Dret ha sabut convertir-se en un referent pel que fa a la recerca i ha anat canviant des d'un model de recerca de fa 20 anys a un model de recerca que és molt més competitiu, molt més abocat cap a l'exterior, sense deixar de fer-ho en llengua catalana, cosa que és fonamental. És, com també ara mateix comentava el director, ha sabut entrar en el món de la transferència, és a dir, els conceptes, els debats que genera la revista de Llengua i Dret acaben arribant al món de la gestió, acaben arribant al món de les polítiques i, per tant, des d'aquest punt de vista és totalment fructífera i és també una eina de divulgació perquè aquests debats que es tenen en el si de la comunitat acadèmica acaben traslladant-se també fins i tot al carrer i als mitjans de comunicació. Des d'aquest punt de vista, un agraïment immens, tant des de la posició que ara mateix ocupo com des de la posició d'investigador en aquesta àrea, que he tingut tants anys, per aquesta plataforma, gràcies a tots els que hi han treballat. El tema amb el qual se'ns ha convocat avui, el de la mobilitat, és a més un tema encertadíssim des de molts punts de vista. La demografia és una de les bases, si no la base més important, sobre la qual ha de treballar la política lingüística. Al capdavall, la política lingüística el que fa és intentar que éssers humans actuïn d'una forma determinada i per fer això, òbviament, el primer que hem de tenir en compte són els éssers humans que, sumats, formen la demografia. L'acceleració de tota una sèrie de fenòmens, d'una banda físics, la mobilitat física, però d'una altra banda també tecnològica, la capacitat de connectar-nos més enllà de les fronteres físiques, que transforma el significat d'aquesta mobilitat i que, sumades, ens han portat a un món que és diferent del món que teníem quan va néixer la revista, profundament diferent, fa que parlar de mobilitat sigui quelcom absolutament imprescindible en un procés en qualsevol procés de recuperació, revitalització, normalització o com vulguem dir-ne, de gestió de llengües. De fet, fins i tot les llengües més establertes han de parlar de mobilitat. A més, resulta que Catalunya i el conjunt dels territoris de llengua catalana som unes societats en les quals la mobilitat hi té un impacte molt més contundent que no pas a la mitjana del nostre entorn. Recordeu que som líders en mobilitat temporal, és a dir, turística, mobilitat d'escassa durada, estudiants, etc., Erasmus, etc. Perquè som una potència mundial, turísticament. Tenim un model econòmic que, no tot, però que en bona part, i encara més a les Illes i al País Valencià, es fonamenta la importació massiva de mà d'obra per unes feines determinades. Som, a més, unes societats que estem fent apostes, en siguem o no conscients, també per l'atracció d'expatriats, i tot això té impactes en la vida quotidiana, des de l'urbanisme o des de l'habitatge fins, com no podia ser altrament, la llengua. Això sumem-hi que probablement no hem estat capaços de donar resposta durant molt de temps als reptes d'aquesta mobilitat. Penseu, per exemple, en el que ha passat amb medicina, en l'àrea de la salut, una àrea que ja fa dècades que sabem que està profundament afectada per una mobilitat que des del punt de vista de la planificació lingüística no s'hi ha resposta adequadament.
Diuen els autors de l'estudi del MIME, o MIME, no sé com pronunciar-ho, que els grans debats entre en política lingüística han de centrar-se en el binomi mobilitat-inclusió. Crec que en el nostre cas hem de ser conscients que quan parlem d'inclusió no només estem parlant d'inclusió, quan parlem de mobilitat no només parlem de mobilitat, perquè també hi ha qüestions que queden afectades directament, com són el mateix benestar lingüístic de les persones, la mateixa sensació de deixar de poder utilitzar la teva llengua de manera progressiva en alguns àmbits és una variable que no podem deixar de tenir present, i fins i tot la mateixa viabilitat de la llengua. Per tant, per nosaltres els reptes de la mobilitat són fonamentals, i ja vaig acabant. És per això que col·lectivament hem de ser capaços de donar-hi resposta. Estem en el moment final de discussions del Pacte Nacional per la Llengua, que esperem que ben aviat puguem ja doncs, fer públic. El que sabem clarament és que necessitem impulsos determinats en moltes àrees. Sabem que necessitem impulsos en l'àrea d'educació, sabem que necessitem impulsos pel que fa a la política lingüística en l'àrea de salut, drets socials, comerç, món laboral. Per fer tot això necessitem i continuarem necessitant durant molt de temps reflexió, anàlisi, treball, difusió, divulgació i transferència. Dit d'una altra manera, necessitarem que la revista de Llengua i Dret treballi intensament durant molts més anys. Esperem que no només 40, sinó molts més. Per tant, deures i agraïments. Moltes gràcies. Molt bé. Doncs, bon dia. Benvingudes i benvinguts a aquesta jornada sobre les mobilitats com a repte per a la sostenibilitat de les llengües minoritzades que hem organitzat des de la revista Llengua i Dret per a celebrar els nostres 40 anys. Com que anem una mica justos de temps i hem tingut una introducció magnífica a la història, als objectius, a la missió de la revista, per part del director de l'Escola d'Administració, i el secretari de Política Lingüística ha contextualitzat també quins són els reptes, no? La situació de mobilitat i quins reptes genera per a la llengua catalana, em puc limitar, i això és molt còmode, a fer unes quantes observacions sobre el funcionament de la jornada i a donar les gràcies, que és el primer que volia fer. Primer, al director i a tot l'equip de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, que han fet possible aquesta jornada i que l'han organitzat de manera impecable, com és habitual. També les persones que ens oferiu servei tècnic avui. A tots els membres del Consell de Redacció de la revista, perquè, com ha dit el director de l'escola, aporten suggeriments, idees per a l'organització d'aquesta jornada, però també per assegurar la qualitat de la publicació que tenim entre mans, i ho fan de manera desinteressada a partir del seu compromís personal. Per tant, estem molt agraïts també a Ona Domènech i a Maria Ballester, que són, diguem, flamants incorporacions al Consell de Redacció de la revista i que s'han prestat a moderar dues de les taules de ponències. Per descomptat, gràcies als ponents, gràcies al secretari de Política Lingüística, per cert, ell no ho ha dit, però també ha estat membre del Consell de Redacció de la revista de Llengua i Dret. I per últim, com se sol dir, no per això menys important, moltes gràcies a totes les persones que ens acompanyeu avui, tant presencialment com en línia. Aquí al Zoom també hi ha connectada un bon grapat de gent, una inscripció bastant superior a la mitjana o a la inscripció habitual en aquestes jornades. Per tant, sí que pensem que hem tocat, diguem, una fibra sensible, no? I les paraules del secretari de Política Lingüística així ens ho han refermat. Bé, sabeu el tema de la jornada, sabeu que volem posar el focus sobre les mobilitats, la diversificació dels perfils de persones mòbils que trobem a les nostres societats, però especialment en quins són els reptes que això planteja per a la sostenibilitat de les llengües minoritzades com la llengua catalana o com l'aranès o com la llengua de signes catalana per als seus diguem, usos públics. I per tant, aquest tema l'abordarem a partir de quatre ponències diferents. Començarem abordant aquesta qüestió des de l'àmbit de la ciència política i del dret, amb les ponències del professor Peter Kraus i d'Eduardo Ruiz Vieitez. Una nota organitzativa sobre aquesta qüestió. Malauradament, el professor Ruiz Vieitez no ens pot acompanyar avui presencialment, intervindrà per Zoom i també ho farà en primer lloc. Per tant, en relació amb el programa que havíem anunciat, hi haurà un canvi de l'ordre de les intervencions. En segon lloc, intervindrà el professor Kraus. Després farem una pausa breu i reprendrem la sessió amb dues ponències que es fixen en, diguem, les experiències amb la llengua catalana i amb les polítiques lingüístiques de perfils de persones mòbils
en les nostres societats i en concret abordarem el cas de Catalunya amb la doctora Marina Massaguer i el cas d'Andorra amb el professor James Hockey. I per acabar, i donat que estem en un context de celebració també dels 40 anys de la revista de Llengua i Dret, tindrem una taula rodona amb els anteriors directors de la revista, Carles Duarte, Antoni Milian i Eva Pons. Estem molt contents d'haver-los pogut reunir i això, amb això clourem la jornada. Esperem que sigui una jornada molt profitosa, plena de debats i de reflexió. I sense més dilacions i més preàmbuls, donem la paraula als ponents. Gràcies. Bon dia a tothom. Bé, estem aquí. Bé, primer de tot, en primer lloc, també volia donar l'agraïment per haver-me permès estar aquí. Bé, primer, per també estar en el Consell de Redacció de la revista, qual cosa estic molt agraïda, i també per estar aquí avui en aquesta jornada tan interessant sobre un tema que efectivament ens interpel·la a tots. I, bueno, a mi, venguent de les Illes Balears, on efectivament tenim una gran problemàtica amb aquesta qüestió de la mobilitat i el tema de la llengua, vull dir que venc encara amb més interès i amb més ganes d'aprendre dels experts en la matèria i de conèixer quina és aquesta realitat fora de les nostres fronteres i què poden fer aquí als nostres territoris. Com ja s'ha dit, hi ha un petit canvi d'ordre en les ponències d'aquest primer bloc. En primer lloc, intervendrà el senyor el professor Eduardo Ruiz Vieitez, que és professor de la Universitat de Deusto i que ha ocupat diversos càrrecs acadèmics, com a vicerrector, degà de la Facultat de Ciències Socials i també director de l'Institut de Drets Humans. Anteriorment també ha estat assessor jurídic del Defensor del Poble del País Basc i també president d'una ONG d'immigrants estrangers. Entre altres representacions, ha format part del Foro Estatal per la Integració Social dels Immigrants, el Comitè Científic de l'Observatori de Pluralisme Religiós a Espanya, el Patronat de l'Institut Internacional de Sociologia Jurídica i actualment és membre de l'Institut Minority Rights de Bolzano, a Itàlia. Ha realitzat estades d'investigació a diferents universitats, al Canadà, a Suïssa, a Itàlia i a Austràlia, i també ha participat com a expert independent en diverses missions del Consell d'Europa i de l'Organització de la Seguretat i Cooperació a Europa. Les seves publicacions tracten de minories nacionals, estats plurals i diversitat cultural, lingüística i religiosa. Ell avui ens ha de parlar sobre migracions, llengües minoritàries i dret, perspectiva de les llengües minoritzades en l'estat espanyol. Ho farà amb un temps d'uns 45 minuts. I el que sí que farem és que, si hi ha preguntes respecte d'aquesta intervenció, les farem just seguit d'aquesta intervenció, vull dir, per permetre, si el professor Vieitez ens ha de deixar, que puguem fer el debat de la seva intervenció just en acabar aquesta intervenció. Per tant, li dono la paraula per un temps d'uns 45 minuts. Moltes gràcies. Moltes gràcies, bon dia. Escuchan bien, ¿verdad? Sí, perfectamente. Vale, muchas gracias. Voy a compartir la pantalla para compartir la presentación. Correcto. Se ve perfectamente, ¿verdad? Sí. Vale. Muchas gracias, bon dia a tothom, egunon. Y en primer lugar, lamento profundamente no poder estar ahí con todos vosotros y tener que intervenir de esta manera y además alterando el orden que estaba ya inicialmente previsto, pero han sido unas circunstancias familiares sobrevenidas y muy delicadas las que han motivado la imposibilidad de que viaje a Barcelona. Me habría encantado estar con todos vosotros hoy en esta jornada, pero también agradezco mucho poder intervenir, por lo menos hacerlo así desde la distancia y poder por lo menos participar en esta jornada. Para mí es un honor tener la posibilidad de participar. Quiero agradecer a la Escola, quiero agradecer a la revista, a todas las personas que han dirigido, dirigen la revista y a todas las personas que han colaborado en la organización de la jornada. Ya se ha dicho mucho sobre la revista, la presentación. Suscribo todas las palabras que se han dicho y además quiero decir que la revista, además de un referente científico, además de un claro referente académico para todos los que trabajan en estos ámbitos, también
yo añadiría que hay que ejerce también un cierto nivel de, o presta por lo menos un cierto nivel, si puedo decirlo así, de cariño académico. Hay algunas revistas en las que no todo el mundo publica, hay algunas revistas en las que solo publican algunos y hay otras en las que todos publican. Y esta revista en concreto pues cumple una función muy importante, académica y científica, por supuesto, al máximo nivel, pero también cumple una función que creo que va más allá. Y esto lo quiero reconocer y felicitaros por este aniversario ya de 40 años tan relevante. Y reitero mi agradecimiento por la posibilidad de estar hoy aquí, lamentando nuevamente tenerlo que hacer de esta manera. Y quería también marcar un poquito lo que es el contenido de la ponencia, que tiene ese título que tienen ustedes o tenéis ahí delante, con un esquema muy, muy sencillo para poderla desarrollar. Cuando se me planteó la cuestión, se me planteó un poco la temática de la relación entre lenguas minoritarias y migraciones o movimientos de población. Bueno, es un ámbito en el cual, de alguna manera, yo sí me he movido tanto académica como socialmente, pero casi siempre la perspectiva del enfoque, ¿no?, tradicionalmente ha sido, muchas veces ha sido el enfoque de qué pasa con los derechos lingüísticos o con las lenguas de las personas migrantes, de las personas que se desplazan o de las personas llegadas a nuestras sociedades. Y también qué sucederá con nuestras lenguas minoritarias frente a dinámicas de movimientos de población. Pero desde un enfoque estrictamente jurídico, no oculto que el tema me sugiere cierta dificultad, y cuando así se me planteó, pues, y se planteó en clave de obligaciones o requisitos que pudieran de alguna manera imponerse a las personas inmigradas en relación con las lenguas minoritarias, pues la primera reacción fue decir, bueno, pues ninguno. Es decir, no tenemos mucho que decir en este campo, no es fácil este campo trabajar o abordarlo desde el punto de vista del derecho. Por eso el enfoque tiene que ser obligadamente jurídico-político o jurídico-sociológico, porque el ámbito del derecho, y esto será parte de lo que yo desarrollaré, o el derecho es un instrumento muy limitado en relación con las lenguas. Por lo menos esa es la opinión que yo expresaré en esta intervención. Tendrá este esquema muy sencillo, un primer momento centrado más en los propios movimientos de población y su afección a las lenguas, en un segundo, un poco más centrado en el ámbito del ordenamiento jurídico, para terminar con una mirada, una cierta mirada a futuro. Estoy absolutamente seguro que el profesor Peter Kraus, a que también aprovecho para saludar desde aquí, pues hará una perspectiva también comparada y política muy acertada, y que complementará o corregirá, y también los ponentes posteriores, los participantes posteriores pueden corregir o completar cualquiera de las cuestiones que yo voy a mencionar seguidamente. Bien, respecto al primer tema, una aproximación muy sencilla, sin entrar en grandes disquisiciones ahora, pero hay varias maneras de definir los movimientos de población, las movilidades, los desplazamientos, en función también de los enfoques, tanto científicos como incluso políticos, que queramos adoptar. En cualquier caso, sin entrar en ese tipo de discusiones, vamos a decir, vamos a empezar diciendo las cosas más sencillas y más obvias, pero los movimientos de población no constituyen ninguna novedad. Hay algunas sociedades en las cuales tendemos a pensar que ha habido un cambio estructural en cuanto a estas realidades, y sin embargo no podemos obviar que los desplazamientos y movimientos de población han sido constantes de varios tipos. Pero claro, si entramos en lo que predomina, que es una definición estatalizada o institucionalizada de lo que son también migraciones y movilidades, esto tiene unas consecuencias jurídicas. Y aquí en el esquema inicial podría haber puesto la palabra Estado en cada uno de los tres pasos de la exposición. Porque, una vez más, la realidad política que llamamos Estado configura y determina totalmente tanto la definición de hechos sociales como luego las consecuencias jurídicas que estos generan. La definición estatalizada quiere decir que separamos radicalmente lo que son movilidades que cruzan fronteras de las que no lo son. Evidentemente, desde el punto de vista sociológico, movilidades o migraciones son todos los desplazamientos de población con una vocación, normalmente con vocación de estabilidad o de permanencia en el destino, si no definitiva, así
con una temporalidad suficiente para rehacer un proyecto de vida. En esto nos separaríamos un poco de las estancias temporales de tipo turístico, etcétera. Pero normalmente cuando enfocamos la cuestión estamos hablando básicamente de desplazamientos o migraciones que cruzan fronteras internacionales entre estados y por tanto que afectan o que tienen en cuenta la nacionalidad de las personas que se desplazan. Es decir, hablamos en clave de extranjero nacional, en la dicotomía extranjero nacional y no tanto en la dicotomía entre migrantes y no migrantes. Esto tiene claras consecuencias y, de alguna manera, si hay alguna forma de intervenir jurídicamente, tendrá que ser a través de ese filtro que es la frontera y que es la nacionalidad también respecto a las personas que migran o que se desplazan de un sitio a otro. Evidentemente, los movimientos de población alteran las correlaciones de fuerzas, los paisajes, las dinámicas lingüísticas de una sociedad determinada. Que, ojo, al no ser una novedad, evidentemente siempre están en movimiento, siempre están en cambio, siempre están en situación de un reequilibrio constante. Pero, evidentemente, hay un cambio de correlación de fuerzas y eso lo podemos visualizar en determinadas situaciones o cambios que hemos experimentado en nuestros países en los últimos tiempos y se ha referido también anteriormente al fortísimo impacto que, por ejemplo, tiene este fenómeno en Cataluña, que es superior a la media de los países del entorno, como ya se ha dicho. Aquí hay una diferencia, yo creo, relevante en la dinámica que se produce en ámbitos urbanos y en ámbitos más rurales. Hay una tendencia muy clara a espacios urbanos más rurales, que tampoco es ninguna novedad si analizamos la historia, por lo menos la historia europea. Pero es obvio que en los espacios urbanos las relaciones sociales y, por tanto, también las dinámicas lingüísticas afectan de una manera distinta, que la densidad territorial afecta de una manera distinta a la vitalidad de las diferentes lenguas. Aquí emerge también un concepto académico que entra en torno al año 2007 por Steven Vertovec, sociólogo norteamericano que trabaja en el ámbito europeo fundamentalmente, que es el de la superdiversidad, que tiene varias acepciones, pero en la cual queremos expresar o se quiere expresar o se quiere atender esas nuevas interacciones entre diversas diversidades, valga la redundancia, que se producen sobre todo precisamente en esos ámbitos urbanos o espacios urbanos y diría yo en los ámbitos urbanos amplios, de los cuales, por ejemplo, Barcelona podría ser una clara muestra representativa. Este es un concepto, por tanto, que está en nuestros debates y que está también haciendo presencia y que tendríamos quizás que incorporar esa relación entre superdiversidad y régimen lingüístico, superdiversidad y dinámicas lingüísticas. Y finalmente, en esta imagen, yo quiero aludir a la importancia que tiene, en mi opinión, no ya para las lenguas, pero también para las dinámicas lingüísticas, la desterritorialización de las relaciones sociales, las relaciones entre las personas. Cada vez seguimos teniendo cuerpo y seguimos teniendo una dependencia física del cuerpo y del lugar que ocupamos, pero cada vez es menos relevante en qué sitio o en qué lugar estamos y cada vez hay más tiempo de relación con personas que no están delante que con personas que están delante o cercanas físicamente. Por tanto, el territorio tiene cada vez menos importancia. Y por tanto, como siendo el territorio uno de los elementos fundamentales, tanto de las estructuras políticas, leas el Estado, como de las de los diversos conceptos políticos, como por ejemplo también la nación, las identidades colectivas fuertes, etcétera, esto es una cuestión a considerar muy profundamente porque a medio o largo plazo la desterritorialización va a cambiar mucho la percepción de cómo entendemos cada uno de nosotros incluso nuestra propia lengua y qué significa eso en nuestra propia identidad. Y los esquemas que hemos aprendido algunos a lo largo de nuestra vida seguramente se van a ir quedando poco a poco obsoletos. Las lenguas minorizadas, evidentemente todas ellas, también las mayoritarias, pero todas las lenguas son producto de evoluciones y cambios sociales en los cuales ha tenido impacto los movimientos de población. Pero nuevamente cuando definimos lenguas minorizadas, igual que cuando definíamos migración o movilidad, hacemos una definición institucionalizada, totalmente filtrada
por una realidad que en el 99% de los casos es estatal y que nos lleva a una consecuencia jurídica. Categorizamos las lenguas en función de productos políticos, leas estados, y se denominan minoritarias o minorizadas en función de que no sea la lengua que predomina en un estado determinado y que es la lengua oficial de ese estado. No en función del número de hablantes, no en función de otro tipo de factores que podrían ser realmente relevantes, sino en función precisamente de cómo estamos estructurados jurídico-políticamente. Y vuelve a ser lo jurídico-político y lo estatal absolutamente relevante. En este sentido, como bien sabemos todos los aquí presentes, respecto a cómo funciona, por ejemplo, la Unión Europea, y luego volveremos sobre este punto. Por tanto, las lenguas minoritarias o minorizadas tienen que redefinirse o resituarse en un contexto en el cual existen cada vez más lenguas inmigradas y algunas con unos colectivos que pueden ser realmente importantes numéricamente. Si en Cataluña esto es realmente una situación no tan habitual o no tan pensable, por la pujanza y la fuerza que tiene el catalán, en otras realidades de lenguas minoritarias nos podemos encontrar con que las lenguas inmigradas desborden numéricamente a las lenguas minoritarias. Esto está pasando en muchísimos lugares de Europa y va a seguir pasando. Es una realidad. Por tanto, las dinámicas lingüísticas tendrán sus movimientos naturales, vamos a llamarlo así, en torno a los factores que siempre han sido los principales. Por una parte, la fuerza, expresada en términos de tamaño, número de hablantes, densidad, extensión y territorio que ocupa esa lengua, minoritaria o inmigrada. Pero luego, posiblemente, el factor más fuerte, que es el prestigio de la lengua. ¿Cuánto de necesario es usar esa lengua para vivir en la sociedad, para hacer negocio, para tener rentabilidad económica, para poder avanzar socialmente, para ser respetado? Es decir, ¿cuánto de unida está una lengua al poder político, económico e ideológico de una sociedad? Finalmente, otro factor también es la identidad. La identidad también mueve, bien lo sabemos seguramente muchos de los que estamos hoy aquí, la vinculación afectiva, institucional y política. Seguramente de estos tres factores es el menos fuerte, el que menos potencia puede desarrollar. Bien, en el ámbito europeo pues podríamos hacer una categorización de las lenguas en las cuales las lenguas minoritarias tradicionales, algunas oficiales, otras no oficiales, según en qué ámbitos territoriales, oficiales o no oficiales, y tendríamos el concurso ahora de las lenguas inmigradas, que a su vez pueden ser lenguas oficiales o no oficiales en otros estados y que a su vez pueden coincidir, como sabemos bien, con las lenguas oficiales del estado en el cual residen o están presentes las lenguas minoritarias. Todos sabemos que los movimientos migratorios no necesariamente provocan mayor diversidad o mayor grado de diversidad, sino que según cómo sean, qué características tengan, pueden provocar menos diversidad o pueden reducir la diversidad, por ejemplo, si la población inmigrante, y hablo de diversidad lingüística, comparte la lengua precisamente mayoritaria de la sociedad de recepción, algo que lógicamente en el Estado español es algo que voy a tener en cuenta. Bien, los problemas fundamentales de nuestras lenguas minoritarias en este contexto variable donde emergen donde se producen estas migraciones y por tanto convivimos con lenguas inmigradas, pues por un lado es en muchas ocasiones el bajo conocimiento y el uso desequilibrado de las lenguas minoritarias que provoca que las primeras generaciones prácticamente de personas inmigradas ni se asomen, digamos, a la lengua minoritaria. Nuevamente, os invito a no pensar tanto en una situación como la de Cataluña, sino a pensar en la situación más habitual de lenguas minoritarias en Europa, a pensar en la situación de Euskadi o incluso de Galicia o de Bretaña o del Friuli o de Alsacia. Y la percepción, otro problema muy importante, es la percepción en primera instancia que tienen muchas personas que han tenido experiencia migrante de considerar esas lenguas minoritarias como un obstáculo en su integración y promoción social. Por un lado, esto puede generar, según la cultura de la que lleguen, un rechazo, puede también provocar otro tipo de dinámicas, porque según en qué ocasiones, la lengua minoritaria puede ser la lengua de aquellos que viven y se socializan mejor que ellos. Y esto, a su vez,
puede suponer una barrera en la promoción social o en la cohesión social, claramente, por lo menos para las primeras, la primera generación, o que en realidad es la única que es migrante, pero bueno, uso esa expresión porque es la que se suele usar habitualmente. A su vez, en algunas culturas, o según la procedencia de las personas migradas, a veces importa un esquema originario sobre las lenguas minoritarias, donde cuando proceden de culturas o de contextos en los cuales las lenguas minoritarias tienen un bajísimo prestigio social, y piénsese en muchos lugares de América Latina, por ejemplo, es relativamente fácil importar el mismo esquema al lugar de destino. Y nuevamente, si en Cataluña, ya sé que quizás algunos me diréis que no tanto, pero es relativamente fácil ver la pujanza que tiene la lengua catalana en esa sociedad y la importancia que tiene en situaciones como las de Friuli, Alsacia, Bretaña, Euskadi, quizás no es tan fácil verlo y es más fácil equiparar el esquema a la situación que se produce en los contextos de origen. A esto le añadimos algo que es una narrativa compartida no solo por gran parte de la sociedad que nos rodea o por la sociedad mayoritaria del Estado, que es que el cultivo, la protección o la igualación de las lenguas minoritarias respecto a la mayoritaria es vista como una lógica de especificidad y privilegio y no como una lógica de igualdad y, por tanto, con acusaciones o demandas de discriminación. Pero finalmente el mayor problema de todos, en mi opinión, siempre es la máxima que un país, una lengua. Esta es una máxima que está tremendamente arraigada en nuestra cultura y menos mal que existe Suiza en el centro de Europa, pero está tremendamente arraigada, es muy difícil combatirla o llevarla a la contraria y está condicionando permanentemente todas las dinámicas que podemos implantar. Como muestra todas las reacciones que, o gran parte de las reacciones que está habiendo a la posibilidad de utilizar varias lenguas en un parlamento de un Estado. Bien, las tendencias lingüísticas actuales las conocéis. Hay una consolidación de una lengua franca internacional, hay una valoración retórica generalizada de la diversidad, pero en la práctica hay un reforzamiento de las lenguas estatales mayoritarias. Si analizamos en la Unión Europea cuál es la política que realmente se está siguiendo, pues tenemos dos discursos, en el discurso políticamente correcto, dos ideas fuerza. Por un lado, la promoción de la diversidad. Esto hay que apuntarse a esto para ser políticamente correcto y se hace desde varias perspectivas, a veces porque hay que proteger un patrimonio cultural, más o menos como se hace con un patrimonio natural. En cierto modo, la Carta de Lenguas Minoritarias nace así, esa filosofía. También desde la perspectiva de conseguir mayor cohesión social, a veces desde la perspectiva de los derechos humanos, y otras veces exclusivamente para proteger intereses legítimos de las personas hablantes, por ejemplo, protección del consumidor. Pero son razones para la promoción de la diversidad como un valor europeo y como un valor que, insisto, está en todos los discursos políticamente correctos. Al mismo tiempo está la cohesión o la integración social como otro de las grandes ideas fuerza o objetivos políticos. Necesitamos sociedades cohesionadas, integradas, aunque no tenemos nunca del todo claro qué significa exactamente eso. Esto nos da como resultado el cruce de los dos ejes. A nivel europeo, en nombre de la cohesión, lo que se refuerza es una lengua concreta, la lengua franca, que es el inglés. No lo dice así formalmente, el derecho no lo dice en ningún sitio así de claro, pero esta es la realidad y aquí y esta es la política va dirigida a esto y las varias políticas refuerzan esto. Pero en nombre de la diversidad en la Unión Europea, fundamentalmente lo que cuando se habla de diversidad lingüística se está pensando en las lenguas de los estados, se está pensando en las lenguas actualmente oficiales de la Unión Europea, que no dejan de ser las lenguas que son oficiales en el conjunto de los estados. Entonces se dice que todos los ciudadanos europeos pueden dirigirse a las instituciones europeas en su lengua, etcétera, etcétera, pero pensando en que la diversidad acaba en el nivel estatal. En el lado o en el ámbito, en el nivel del Estado-Nación, en nombre de la cohesión, resulta que también hay que fomentar estas lenguas de Estado, porque necesitamos una lengua común, un país, una lengua, y esta retórica que, aunque es manifiestamente falsa, insisto, Suiza lo demuestra, no solo Suiza, pero Suiza es un ejemplo magnífico,
es la que la mayor parte de la población y de los sectores políticos defiende. Y solo nos queda un último cuadrante para las lenguas minoritarias y seguramente menos aún para las lenguas minoritarias inmigradas, para la atención a ellas, que sería la protección de la diversidad dentro de cada uno de los estados-nación. Bueno, y ante esto, desde el punto de vista más estrictamente jurídico, ¿qué podemos decir? ¿Qué puede hacer el derecho? Bueno, el derecho no deja de ser un producto cultural que se escribe en lengua y se proyecta a través de la lengua. Ha habido una evolución creciente de la regulación lingüística. Es decir, cada vez tenemos más normas de mayor rango y ha habido un avance cuantitativo en cuanto a la producción normativa relativa a la lengua a lo largo de los últimos 150 años. Y también es claro que el derecho impacta, diga lo que diga el derecho, pero impacta, ¿no?, en el valor simbólico y político de un idioma determinado solamente considerándolo. Y genera, estandariza idiomas y también supone, refuerza que el idioma sea un marcador de identidad colectiva. Para analizar la relación entre derecho y lenguas, hay varios enfoques. Es decir, esto en el 40 aniversario de la revista de Lengua y Derecho, pues quizás es muy osado, pero simplemente, por lo menos, reiterar que podemos hacer una aproximación más objetiva y ver el derecho lingüístico, es decir, todas las regulaciones que afectan al fenómeno lingüístico, o hacer una aproximación más subjetiva en la cual nos centraríamos en los derechos lingüísticos y también en las obligaciones lingüísticas, que era un poco el planteamiento inicial, por lo menos, que a mí se me hizo. Bien, el problema es que entre derecho y lenguas hay severas e importantes dificultades en esa relación. Y fundamentalmente yo voy a citar dos. La primera es la necesidad que tiene el derecho de categorizar y definir. Por su propia estructura, el derecho necesita conceptos y necesita delimitar nítidamente qué entra y qué no entra en una determinada definición a la cual se asocia una consecuencia jurídica. Pero definir lo que es lengua, lo que es dialecto, definir glotónimos, es decir, el nombre de las lenguas, e incluso determinar alfabetos y grafías, no son cuestiones tan fáciles de definir. Todos sabemos que es muy dificultoso, o puede ser muy dificultoso, determinar cuáles son lenguas y qué son dialectos, a veces determinar dónde acaba uno y dónde empieza el siguiente, etcétera, partiendo de la base de que en realidad ninguno hablamos la misma lengua que otro, 100%, ni tampoco ni siquiera nosotros con nosotros mismos a lo largo de nuestras vidas. Por tanto, los conceptos lingüísticos se amoldan mal a una categorización, una definición absolutamente nítida que el derecho necesita. Y además, las categorías jurídicas al uso, básicamente lengua oficial y algunas otras que la acompañan, podríamos poner el listado de todas las que aparecen en los ordenamientos europeos, pero la fundamental es oficial o asimiladas. Primero, no hay muchas categorías jurídicas, tenemos una clara escasez de categorías jurídicas y después no dejan de ser categorías con un nivel importante de rigidez, que por tanto difícilmente se pueden adecuar a la variabilidad que implica la realidad lingüística y la diversidad lingüística. Es decir, tenemos el derecho, que es un instrumento rígido, y además, creo yo, lo seguimos usando muy rígidamente frente a una realidad absolutamente dinámica, cada vez más dinámica y desequilibrada y asimétrica. La segunda gran dificultad es la eficacia limitada de las normas jurídicas. Ojo, en general, las normas jurídicas tienen una eficacia limitada para todo o para casi todo. También para la circulación de vehículos a motor. Es evidente que de las infracciones que se cometen en las carreteras y autopistas no se sancionan más que una muy reducida parte. Pero también es obvio que las propias normas ayudarán a una mejor circulación. Pero la eficacia del derecho es limitada. Su capacidad de coerción es muy limitada y en un ámbito como el lingüístico también. Realmente los factores no jurídicos suelen tener más peso y más eficacia para determinar que una dinámica lingüística avance en un sentido o en otro. Y ahí los elementos principales pues, suelen ser el prestigio social, la capacidad que te da de una integración social, temas como el fracaso o éxito escolar, una rentabilidad comercial va a tener un impacto mucho mayor en el comportamiento
lingüístico de las personas que o la empleabilidad que lo que diga un ordenamiento jurídico. Y de eso tenemos que ser plenamente conscientes. Y también qué capacidad tengamos de disfrutar todos los derechos a través de una lengua o de otra. Pero, en cualquier caso, la idea fundamental es que el derecho tiene una eficacia limitada y que el derecho, lejos de poderlo todo, puede relativamente poco, por lo menos esa es mi tesis fundamental en el ámbito lingüístico. La lengua, en cualquier caso, al institucionalizarla, al estatalizarla y al oficializarla, la convertimos también en un producto, un instrumento jurídico-político que nos remite a este binomio permanente entre minoría y mayoría, minorías y mayorías. Y claro, si de unas 6.000 lenguas, según la definición que calculemos que hay en el planeta, solo hay oficiales, un rango que ahí está muy amplio, pero bueno, un rango de 100 o 200, automáticamente vamos a comprender que la inmensa mayoría de las lenguas no son oficiales, por tanto serían minoritarias según cierta definición y tendríamos que atender a su posible regulación con los problemas que hemos visto. El Estado es el elemento fundamental de la institucionalización lingüística. Hoy en día se considera que todo Estado tiene plena capacidad para definir cuál es su lengua oficial y cuál, por tanto, cuál es no. Los límites a esa soberanía estatal están muy poco explicados, definidos o estudiados. Hay muy poco a lo que podamos agarrarnos. Eso que aparece ahí no es un caso concreto del Comité de Derechos Humanos de Naciones Unidas y, por tanto, con un impacto bastante pequeño en el cual precisamente hablaba de la situación en ese país, en Namibia, que no dejó de ser un país curioso porque adopta como idioma oficial un idioma que hablaba un porcentaje ínfimo de la población. Pero los límites a esa soberanía estatal, por la hora, no están definidos y no están justificados. Y quizás es otro tema sobre el que hay que... Quien dice estatal dice autonómica, ojo. ¿Qué límites hay? ¿A qué capacidad tiene una comunidad política de establecer cuáles son sus lenguas oficiales? Creo que es una cuestión que no estaría de más que profundizáramos en ella. El principio de fondo de un país, una lengua, con el inglés como lengua dominante, los debates actuales sobre la justicia lingüística que se producen también en el ámbito, se están produciendo en el ámbito académico, muy interesantes, pero no sé si de mucho efecto práctico por el momento. Y luego tenemos pues, los debates sobre los derechos lingüísticos y si son o no son derechos humanos o cuáles son derechos humanos. Y aquí conectando con la pregunta inicial de la cuestión del debate, si existe, la pregunta de si existen estos derechos y, por tanto, si existen las obligaciones o deberes lingüísticos. Bueno, ¿y qué nos dice, por lo menos, el derecho así en primera instancia a través de sus textos fundamentales de constituciones a nivel comparado? Pues hay poco, relativamente poco, para hablar de obligaciones y deberes lingüísticos. Pero si miramos toda Europa, al menos toda Europa, todo el ordenamiento los ordenamientos constitucionales de Europa, resulta que lo primero que nos llama la atención, y no es porque estemos donde estamos ahora, es la Constitución española, que es la única que establece expresamente el deber de conocimiento de una lengua, como todos ya sabéis. Que yo sepa, ninguna otra constitución europea establece un deber de conocimiento de la lengua así tal cual. Solo España. Por eso yo tampoco soy especialmente partidario de copiar o de trasladar ese deber a otras normas jurídicas. En otras constituciones de otros países aparece el deber de estudiar la lengua oficial. Ahí tenéis Bulgaria, Moldavia, Turquía, Rumanía, Georgia, Macedonia. Bueno, da igual qué país exactamente, esos números son los artículos en sus constituciones. Pero es el deber de estudio de la lengua oficial, no el deber de conocimiento, que además no deja de ser algo difícil de medir y que a ver qué consecuencias podría tener, porque si hiciéramos un examen de conocimiento de español al conjunto de la ciudadanía española, pues a saber lo que sale, ¿no? Bueno, hay otros ordenamientos jurídicos que incluyen, hablando de deberes, un mandato más genérico de protección o fomento del idioma por los poderes públicos. Ni siquiera se acerca a deber, pero bueno, podría estar dentro de la misma, del mismo conjunto de normas. Hay una de las constituciones que crea un órgano específico para ello. Y también hay un deber de, pero esto es un deber muy público, muy general, de promoción del idioma en el ámbito internacional, que aparece también en las constituciones de varios países, incluyendo algunos referidos a la diáspora o a los inmigrantes, lo cual tiene
bastante lógica, histórica seguramente, en el caso de Portugal o de Armenia. Poco más, menos quizás en el caso de Francia. Continuando con obligaciones y deberes que aparezcan así en los textos constitucionales, pues tenemos obligaciones de conocimiento de la lengua oficial, sí, pero para grupos muy específicos. Por ejemplo, para el jefe de Estado, en algunas constituciones, para los parlamentarios, en algunas constituciones también, en Armenia, en Letonia, para los jueces o para altos funcionarios. Y también se establece en otros textos constitucionales que la lengua oficial será la lengua de uso obligatorio y, por tanto, indirectamente que una obligación de conocimiento, pues en el caso de varios países para el Parlamento, en otros para los tribunales, en otro, Letonia, para los gobiernos locales, y a veces ese conocimiento, si no es obligación, sí que está condicionando la composición de órganos constitucionales, como en el caso de Suiza e Irlanda, que prevén esa, esa condición. Pero como podéis ver, tenemos muy poco a lo que agarrarnos en cuanto a lo que es un deber de conocer o de usar o de aprender una lengua, y menos aún una lengua que no sea oficial o una lengua que no sea la oficial del Estado, y menos aún todavía evidentemente una que no sea tampoco la lengua oficial ni siquiera de otro ámbito territorial menor. Por tanto, esto nos lleva un poco, nos lleva a concluir un poco la imposibilidad, que es una palabra muy potente, pero por lo menos la relativa imposibilidad de pensar en requisitos lingüísticos, obligaciones lingüísticas específicas, fuera de lo que son las relaciones que llamamos de sujeción especial o de lo que es el sistema educativo, que no deja de ser una relación obligatoria para todos los ciudadanos en un sistema como el nuestro. En primer lugar, porque sería muy difícil vencer el principio de no discriminación, para empezar, entre nacionales y extranjeros, si es que estamos pensando en, de alguna manera, ver si jurídicamente podemos obligar a las personas extranjeras a adquirir o usar una determinada lengua, sea la que sea, incluso la lengua mayoritaria, diría yo. Y también a un principio de no discriminación se produciría el mismo principio que entre nacionales. Yo creo que el principio de no discriminación es una barrera que, para algo como un elemento cultural y su conocimiento y uso, es muy difícil de flanquear sin entrar en una situación peligrosa en materia de derechos humanos. Entonces, el gran instrumento es el sistema educativo, con sus limitaciones. El sistema educativo no lo puede todo, ni tiene que hacerlo todo, ni le podemos presionar para que lo consiga todo. Pero sí es obligatorio en países como el nuestro y en modelos como el nuestro. Además, parece que hay un consenso social en que así lo sea. Es decir, realmente es una actividad obligatoria durante muchísimos años de la vida, que seguramente nos parece bien, pero no deja de ser también, pues, en comparación con otros sistemas, pues es curioso, pero en otros demás esto no existe, ¿no? Pero ahí sí que se puede implantar una obligación de estudiar el idioma X o en el idioma X. Y está claro que ese es el instrumento fundamental en el cual puede concretarse una obligación jurídica. Y otro es la acreditación de perfiles lingüísticos o de conocimiento lingüístico para determinados puestos de trabajo, posiciones, funciones públicas, de naturaleza pública. Estos son los dos principales instrumentos que aparecen, pero claro, tampoco os estoy diciendo absolutamente nada nuevo, sino simplemente estoy repitiendo lo que ya todos sabemos. La cultura política monocultural, que es la mayoritaria, además va a ejercer un permanente cuestionamiento de la normalización y va a judicializar parte de las políticas de promoción y protección en la medida en que quieran desbordar un marco como este. Y además vivimos en un sistema muy asimétrico, donde la proyección del deber de conocimiento de una lengua oficial y de una cooficial, pues resulta que también es distinto, ¿no? Y bien, lo sabéis ahí en Cataluña, por el tema del Estatut, el deber de conocimiento de la Constitución. Después, como sabéis, se utilizó, se insertó en Galicia, en la ley, después en Estatuto en Cataluña.
pero es que tiene ya incluso el deber de conocimiento proyecta diferentes consecuencias. Y esto no hace más que confirmar que dentro de un Estado, y al estar en un Estado con varias lenguas, hay una oficialidad tremendamente asimétrica, y más que ver lo que está pasando ahora en Congreso de los Diputados, o que hayan tenido que pasar 40 años para que se pueda afrontar una cuestión como el uso de la lengua en el Parlamento con cierta normalidad, pero hay una oficialidad asimétrica y subordinada. En ocasiones hay una oficialidad vacía. Creo que alguna vez quizás me habéis oído comentar ese concepto. Oficialidad vacía es cuando proclamamos la oficialidad, pero no tiene consecuencias porque se proclama de una manera que no permite que tenga muchas consecuencias. El ejemplo paradigmático para mí es el caso del euskera en la zona llamada zona vascófona de Navarra. Es una zona en la que no hay universidad, en la que no hay hospitales grandes, en la que no hay tribunales superiores a jueces de paz, en la que no hay elementos institucionales mínimos para hacer que esa oficialidad proclamada, jurídicamente proclamada, sea realmente efectiva. O incluso la oficialidad inexistente de varias de las lenguas del Estado español, a pesar de lo que dice el artículo 3.2, que sigue siendo también un problema. Bien, para ir concluyendo, respecto a perspectivas y retos, pues quería comentar dos elementos. Uno, evidentemente, es este que estamos, del que estamos hablando, los movimientos de población y los cambios sociolingüísticos que generan y que ponen a nuestras lenguas minoritarias ante nuevas diversidades lingüísticas. Las lenguas, a su vez, inmigradas, pueden ser oficiales en otros estados o no, y pueden verse, a su vez, protegidas por normas internacionales que ya existen o por disposiciones internas, es decir, que ya existen obligaciones para las instituciones públicas respecto a esas lenguas. Y, por tanto, se genera una nueva dinámica de relación entre estas lenguas cada vez más presentes en nuestra sociedad y las lenguas minoritarias o minorizadas tradicionales. En cualquier caso, esto también nos genera un debate sobre el que tenemos que reflexionar. ¿Cuándo una lengua nueva deja de ser nueva? ¿Cuándo un ciudadano nuevo deja de ser nuevo? ¿Cuándo lo tradicional empieza a abarcar más cosas? Evidentemente, todos podemos distinguir las situaciones que tenemos delante, pero yo sí creo que conviene mayor profundidad, más teoría sobre el cambio permanente de los paisajes lingüísticos y cómo afecta eso a nuestras dinámicas políticas institucionales. Entonces, ¿cómo se resolverá ese contacto? Y la pregunta, ¿puede el derecho jugar algún papel clave en ello? Mi respuesta es que muy limitadamente. Es decir, que a través del derecho no es el instrumento fundamental para incidir. Seguramente hay que hacer políticas, bien pensadas, pero esas políticas, su instrumento fundamental para ser efectivas no van a ser normas jurídicas, en mi opinión. ¿Lo dice esto un jurista? Bueno, pues sí, pues lo dice un jurista. Segundo gran reto, pues la diversidad lingüística y la transformación digital, tecnológica que estamos, que hemos experimentado siempre, pero que siempre nos asusta porque siempre lo que llega es más rápido y más impactante que lo anterior, ¿no? Pero por un lado sí que creo que tiene una importancia tremenda la desterritorialización. Y por tanto hay que pensar en clave cada vez menos espacial de cómo se comportarán las lenguas y las personas respecto de las lenguas. Y por tanto también las regulaciones también se tienen que desterritorializar. Y ahí sí que el derecho está muy por detrás de la realidad. El impacto de la inteligencia artificial, sobre todo generativa, en la comunicación lingüística va a generar pues, impactos, cambios profundos en las percepciones. Cuando la traducción prácticamente exacta sea absolutamente inmediata e inconsciente, va a cambiar totalmente o va a ir cambiando paulatinamente, pero al final cambiará muy radicalmente la idea que tengamos de lengua e incluso la consciencia que tengamos de las lenguas y de la propia lengua. Y por tanto eso va a afectar a la identidad, va a afectar al prestigio y a la función social de las lenguas, pero es que va a afectar a las identidades de las propias lenguas o a las identidades que se construyen en torno a las lenguas, porque nosotros hemos nacido en un contexto distinto y ahora vemos que esto viene, pero los que nazcan con esto ya venido van a experimentar una relación lingüística que no es la que hemos experimentado nosotros. Entonces creo que es algo sobre lo que hay que seguir pensando e intentar adelantarse
para prever lo que realmente va a llegar, que creo que en el ámbito lingüístico es realmente muy impactante y va a posiblemente reducir el rol de la lengua en algunas dinámicas políticas que para nosotros han sido tradicionalmente muy importantes y quizás aumentarán la importancia de otras diversidades y no tanto las lingüísticas. Tampoco va a ser esto igual para todas las lenguas, pero es un fenómeno que está produciéndose ya y que va a acelerarse. ¿Qué rol puede jugar el derecho ante todo esto? Yo ya he dicho que muy limitado, porque una cosa que hay que hacer es revisar la rigidez de las categorías. La rigidez de las categorías, la rigidez y la escasez de las categorías. Rigidez porque definimos de una manera y parece que solo hay una forma de definir y una proyección de esas definiciones, por ejemplo, la lengua oficial, y o eres oficial o no eres, eso es muy dicotómico, eso no se ajusta a la diversidad y asimetría de la sociedad y de las relaciones lingüísticas, y por tanto necesitamos innovar. También jurídicamente hay que innovar. Hay que crear nuevas categorías, hay que hacer categorías más flexibles, más maleables, que se adapten mejor y que ayuden a eso que yo llamaría la nueva sostenibilidad lingüística, si queréis, nuevas justicias lingüísticas, por ese debate que se está produciendo. Y por tanto, nuevas oficialidades o cualquier otro término que queramos utilizar. Pero el o cero o cien al que estamos habituados es rígido y no es práctico. Y no es la realidad. Yo creo que si el derecho puede jugar algún rol, tiene que jugar un rol mucho más flexible, mucho más maleable, y intentando adaptarse y reflejar la asimetría que la sociedad refleja. Y en eso, abrir ese concepto de la oficialidad, pluralizarlo también y reconocer diversos grados de oficialidades en la medida en que la tecnología no lo haga innecesario, y ello en función de unos parámetros que tienen que ser variados, que aquí llamaría elementos de ponderación. Por supuesto, el número de hablantes, pero no es el único, porque ya he dicho, hay sitios, lugares de Europa donde el número de hablantes de lenguas inmigradas es superior al número de hablantes de lenguas minoritarias tradicionales. Eso es un factor, número de hablantes, que hay que tener en cuenta y que no podemos rechazar solo porque no sean tradicionales. Pero la concentración geográfica o social es importante, la demanda efectiva también, los recursos disponibles también, pero muy importante la situación global de la lengua. Las políticas públicas no deben atender igual una lengua con situación global mundial saludable y una lengua con situación de debilidad o vulnerabilidad. Y lo mismo que en el ámbito social y económico, defendemos que el Estado, que el poder público intervenga en favor de los más desfavorecidos o en favor de los más débiles y se redistribuyan los recursos, en el ámbito cultural debería hacerse lo mismo. Ya sé que esto es algo que la mayoría no asume fácilmente, pero debería, la situación global de la lengua aquí es un elemento de ponderación fundamental, unido a la dinámica histórica y evidentemente también al respaldo político e identitario que una comunidad política, sea Estado o sea comunidad autónoma, quiera dar a una lengua determinada. Bien, con esto creo que estaba acercando o saltando ya casi el tiempo del que tenía disponible, así que espero que en cualquier caso sirva para la reflexión, haya sido útil o por lo menos os haya ayudado a enfocar o a enmarcar el resto de esta jornada. Y muchísimas gracias de nuevo. Sí, muchas gracias, profesor Beitez, por haberse ajustado al tiempo, per haver-se ajustat el temps. I ara sí, com han dit, seria el moment per fer les preguntes oportunes després d'aquesta interessantíssima i suggerent ponència. Si hi ha qualcú a la sala aquí que vol fer alguna pregunta i també després comprovarem si algun dels que m'ho segueixen en el xat han fet alguna pregunta. Uh-huh. Algú vol formular alguna pregunta dels presents aquí? Bé, jo, professor Beitez, el que li comentaria és que una de les seves tesis principals precisament ha estat que vostè no confia molt en el dret, sinó en polítiques més flexibles, això és el que jo he entès, no? Però, evidentment, aquestes polítiques s'han de canalitzar. Me sent bé? Me sent sí. Bé? Sí, sí, sí. Aquestes polítiques s'han de canalitzar a través d'unes normes, també, d'unes regles, que aquestes s'articularan a través de lleis, a través de disposicions normatives subordinades inclús. I jo crec que el problema que potser tinguem no és tant amb el dret, sinó en la manca d'estabilitat
que trobam en les polítiques lingüístiques articulades a través de les normes jurídiques. Me refereixo, per exemple, en que el dret s'articula a partir de les majories polítiques. I si no hi ha un consens bàsic en aquestes majories polítiques que vagin en la línia d'establir unes normes, unes pautes molt clares respecte, per exemple, de la política lingüística o dels elements que han de conformar els drets lingüístics dels ciutadans, doncs és aquí on jo crec que hi ha el problema, en la manca d'aquests consensos bàsics que són necessaris per donar una continuïtat en aquestes polítiques lingüístiques. Jo crec que és aquí on hi ha el problema, i no tant amb el dret, perquè el dret sí que ens ha de servir per establir unes pautes, unes bases, unes normes que després canalitzin aquestes polítiques. Jo crec que el problema està en els consensos bàsics. I veiem com les conjuntures polítiques concretes són les que van, diguem, delimitant, per dir d'alguna manera, les decisions que després se canalitzen jurídicament, o acabant de veure, vostè ho ha plantejat, amb aquesta reforma del reglament que s'ha plantejat ara en el Congrés dels Diputats, que ha estat a partir d'una majoria, d'una conjuntura política concreta, que ha impulsat una situació que, per exemple, s'havia implementat molt abans ja en el Senat. Per tant, jo crec que el problema no és tant... És una reflexió, tampoc no és una pregunta, però és una reflexió que volia plantejar. No és tant un problema de que el dret és poc flexible, sinó que jo crec que a vegades tenim dificultats en fixar consensos bàsics, consensos clars sobre quines han de ser aquestes polítiques lingüístiques. Era una reflexió per plantejar-li, però tampoc no és... Li he de dir que he trobat molt suggerent la seva ponència, les seves aportacions, i per tant li agraeixo molt aquesta intervenció seva. Sí, si puedo complementar. Yo creo que básicamente estamos de acuerdo, también son maneras de expresarlo. Al final, efectivamente, el derecho es el resultado de... Si entendemos el derecho como en clave más operativa, es decir, pues para concretar esas políticas necesitamos evidentemente normas, claro, en una función más operativa de llevar a cabo esas políticas lingüísticas, estamos de acuerdo, y no tanto que el derecho sea realmente lo sustantivo, definitorio sustantivo. Y ahí yo sí creo, estando de acuerdo con todo lo demás, que evidentemente lo fundamental es el consenso político. Y efectivamente el derecho expresa las voluntades mayoritarias que en un momento determinado hay en unos órganos que son capaces de generar derecho, ¿no? El consenso político sería muy deseable, y la estabilidad en ese consenso, y que fuera amplio, porque con consensos políticos siempre se van a hacer políticas mejores, no ya en esto, en todo. Y desgraciadamente la lengua a veces es un elemento de confrontación por varios sectores y porque afecta a la identidad colectiva, en fin, la dinámica que ya sabemos. Pero lo que sí mantengo un poco es que a veces las categorías jurídicas que tenemos no dejan de ser pocas y poco flexibles, porque vivimos en esquemas de 0-100. Es decir, la lengua o es oficial o no es. Si no es oficial, no genera prácticamente derechos, consecuencias. Si las generas casi pues extrajurídicamente, pues permitimos que haya unos teléfonos que nos traducen cuando el administrado viene a hablar con... Pero no porque lo diga una norma. Es una política más flexible que dice, oiga, pues vamos, ya que hay esta tecnología que permite que por lo menos, mira, tenemos 10 lenguas más, vamos a usarla, pero no precisamente porque ni el estatuto o la ley nos vayan a decir, pueden usar 10 lenguas más. En este sentido, tenemos categorías muy contundentes, o eres o no eres, o es oficial o no es oficial, que luego tampoco es la realidad, porque, a ver, todos sabemos que hay oficialidades que no tienen la misma eficacia. Vale, empezando por la propia oficialidad del aranés en Cataluña, no se proyecta igual, por no hablar de prácticamente toda la situación. Y ahí tendemos a ser muy contundentes cuando hablamos en clave jurídica. Yo por eso intento salir un poco. Lo jurídico es fundamental en la vida, pero no deja de ser algo mucho más operativo que sustantivo. Lo sustantivo, efectivamente, es, como bien decías, los consensos políticos, que sería deseable que fueran mucho mayores y mucho más estables, ¿no? Sin ninguna duda. Me diuen que no podem seguir en les preguntes, me sap molt greu perquè anem una miqueta justos de temps, i per tant convidaria li donar les gràcies al senyor Beitez per la seva intervenció. Gràcies, moltes gràcies. Gràcies, novament.
I convidaria el següent ponent, per favor, si ens pot acompanyar. A la presentació? Bueno, si prefereix. No, però aquí. Mentre el nostre... Un concert del Miles Davis, que és fotiga de desenvolupes i d'esquena al públic, però jo no soc Miles Davis. Bé, tampoc no és que manqui massa presentació, però el professor Kraus és professor titular de Ciències Polítiques i director de l'Institut Canadenc de la Universitat d'Augsburg, d'Alemanya, des de 2012. Bé, té un extens currículum, jo vull ser ràpida perquè anem un poquet justos de temps, però ell també està professor associat de Ciències Polítiques a la Universitat de Humboldt de Berlín, al John Fitzgerald Memorial del Centre d'Estudis Europeus de la Universitat de Harvard. També ha ocupat la càtedra visitant Joan Coromines a la Universitat de Chicago i ha estat professor visitant en diverses ocasions també a la Universitat Pompeu Fabra. Té una extensa publicació, també ha publicat en diversos idiomes i és autor, per exemple, d'una unió de la diversitat lingüística, de la diversitat, llengua, identitat i construcció de les polítiques a Europa. També ha publicat El procés català, sobirania, democràcia i autodeterminació en el segle XXI i Política del multilingüisme, europeïtzació, globalització i governança lingüística. És un especialista, un gran especialista en la matèria. I avui ens acompanya aquí per parlar-nos de multilingüisme i política de ciutadania, una perspectiva europea. Per tant, també pregant-li que per favor s'ajusti el temps, que són uns 45 minuts. Encara no he començat. Sí, però la tasca de la moderadora no sempre és una tasca fàcil. Li dono la paraula. I em renyes abans que hagi començat. Però ja entès el missatge. Li recordo una de les normes de la jornada. No? Si és que amb moltes ganes d'escoltar-lo i d'aprendre, li dono ja la paraula. Molt bé, em sentiu bé? D'acord. Moltes gràcies, sempre és un plaer estar aquí amb vosaltres. Alguns ja m'han vist alguna vegada, altres penso que no. Per començar, em sembla que has esmentat que vaig estar a Chicago l'any passat, no? I això ho podeu veure, sí, més o menys sí. No? Això és una cosa que em va cridar molt l'atenció, és un rètol, un pòster, que hi ha una parada d'autobús, encara hi ha autobusos a Chicago, i podeu llegir el que diu a baix, perquè el de dalt, en quin idioma és? No, àrab, molt bé, fantàstic. Això és àrab, jo tampoc ho sabia, o sigui, tranquil·lament. I de fet, el que diu aquí, we don't speak your language, they said in their language. No parlem el vostre idioma, deien en el seu idioma. D'alguna forma ja ens condueix al dilema que està inscrit en aquesta dialèctica entre mobilitat i sostenibilitat, no? Perquè la mobilitat implica que gent canviï, per exemple, de territori o d'espai cognitiu, però aquesta gent parla un idioma. Però aquest idioma, perquè hi hagi mobilitat, s'ha de traduir, s'ha d'entendre, no? I com s'entén i com es tradueix, això ja és qüestió d'altres temes que, en els que entraré en la pròxima mitja hora, no? Una mica més trigaré, i el que faré, o sigui, una mica serà, complint amb el meu paper germano català, fer una part, la primera meitat serà més aviat germànica, teutònica, teoria social i política, però no molt bèstia, o sigui, tranquil, em sembla que no serà cap excés. I a la segona intentaré aplicar aquesta part teòrica al tema de la jornada, que em sembla molt encertat. Jo, francament, crec, no, que el repte que tenim, que hem d'afrontar en aquest segle i que cada vegada serà més complicat afrontar, és el repte entre com ser mòbils, com tenir opcions, això també en parlaré, i com ser mòbils amb sostenibilitat. I només cal sortir aquí al carrer per veure el que ha fet el turisme en aquesta ciutat per entendre del que parlo. Vull dir, és una cosa molt, molt, molt intensa, no? En llocs s'ha fet insuportable. O sigui, la mobilitat sense control és insostenible.
I la immobilitat sense opcions és una presó. O sigui, hem de trobar, evidentment, una solució que no sigui ni zero ni 100, no? Però com es troba? D'acord. Un altre matís, quan parlo de ciutadania o de política de ciutadania, utilitzo el concepte de ciutadania en el que és en anglès el terme citizenship. O sigui, no parlo del conjunt de ciutadans i ciutadanes, sinó de l'estatus polític i jurídic de ser ciutadà o ciutadana. Bé, i ja havia parlat d'opcions, no? Estic, en el que faré ara, aplicaré un esquema que de fet, agafo d'un sociòleg germano-britànic, Ralph Dahrendorf, que potser el coneixeu, que ja deu fer 10-15 anys que és mort. Va fer part de la carrera a Alemanya i part de la carrera a Gran Bretanya. I ell té un llibre publicat el 79 en anglès i després en alemany, Life Chances, oportunitats de vida, on utilitza un esquema que de fet és clàssic o és innat a tota la sociologia, a tot el pensament social modern. Un esquema que distingeix entre opcions, no? Que són una mica un sinònim de mobilitat, i lligams, que podrien ser també una mica un sinònim de sostenibilitat. Les opcions, tradueixo, són possibilitats d'elegir, options, no? I els lligams, que a l'original són ligatures, lligadures, però crec que en català té un significat una mica massa fisiològic, o sigui, lligam és més correcte en aquest sentit, els lligams creen vincles i aleshores les bases per actuar. És important que tinguem en compte que es tracta de coses complementàries. No, les opcions sense lligadures no tenen sentit i les lligadures sense opcions, com ja deia, són opressives. No? Per acabar de citar Dahrendorf, també el torno a traduir al català, un màxim d'opcions no és per si mateix un màxim d'oportunitats vitals. Així com un mínim d'opcions no és l'únic mínim d'oportunitats vitals. Les lligatures sense opcions són opressives, mentre que les opcions sense lligadures manquen de sentit. Aquest és l'esquema i ens porti directament també a la seva aplicabilitat lingüística, perquè podem dir que la llengua com a opció ens ofereix oportunitats d'elecció, evidentment, mentre que la llengua com a lligam és bàsicament el que constitueix els vincles socials. No? O sigui, un vincle social és un vincle lingüístic. Bé, per ser sistemàtics, aleshores, una llengua com a opció és un portal a una koiné gairebé universal, a una comunitat potencialment il·limitada de parlants. És un vehicle que ens permet l'accés a tot un ventall d'experiències comunicatives. Això, el ventall més ample que jo sàpiga en aquests moments ens el dona l'anglès. No? Si no parles anglès, estàs cognitivament handicapat, podríem dir avui en dia. O sigui, et limites molt en el teu accés a aquest tipus de koiné cognitiva, mentre que els lligams estableixen, els lligams lingüístics, vincles entre l'individu i un espai específic de pràctiques socioculturals que formen el marc on es desenvolupa la vida d'aquest individu. Evidentment, no, i això no crec que hagi de discutir-ho gaire, però ho faig una mica perquè entengueu el cap on vaig. El compromís amb la diversitat lingüística típicament enfatitza la importància de la llengua com a lligam. No? És la lògica comunitària, podríem dir. En contrast, per a aquells interessats en maximitzar opcions, ciudadanos, no? Per exemple, la protecció de la diversitat lingüística té menys rellevància, ja que la seva principal preocupació és accedir a oportunitats d'intercanvi i mobilitat a escala global. No? És una altra lògica, la lògica utilitària, o si voleu, econòmica, del mercat. I podem, doncs, detectar que hi ha una tensió entre els dos elements. Hi ha una tensió entre mobilitat i sostenibilitat i es tracta d'una tensió que no és... És un dilema, però és un dilema que es pot d'alguna forma abordar
és una tensió que es pot reduir o fins i tot superar, i d'això parlaré mitjançant estratègies que ens permetin obrir portes comunicatives, o sigui, tenir opcions mantenint els nostres vincles lingüístics. Aquesta és la solució a la que hauríem d'optar, no? Bé, en clau normativa, o sigui, com a missatge, diguéssim, de pilar polític, el director ha sortit, però és el que hauria d'apuntar-s'ho, no? El director de política lingüística. A les societats com la catalana, la gestió política de la diversitat lingüística ha de generalitzar repertoris multilingües, si apliquem aquest esquema, que ens possibilitin obrir portals, que ens donin opcions, preservant al mateix temps els nostres vincles lingüístics. Això crec que és el missatge que hem de tenir en compte. I, és clar, això sona bé, no? És un missatge que es pot vendre com a programa, però és un missatge que també té problemes perquè, encara que l'adoptem, aquest enfocament, aquest missatge, sorgeixen preguntes que no són fàcils de respondre, no? Per exemple, com determinem el que són oportunitats d'elecció reals que haguem triat voluntàriament, perquè que haguem de triar l'anglès no és cap acció voluntària, ens l'imposa l'estructura de comunicació global. O sigui, aquí hi ha un element ja de poder, no?, que actua contra la nostra llibertat d'elecció. O, de l'altra banda, com podem saber si un lligam lingüístic reflecteix un compromís col·lectiu o individual autèntic? No? Si penseu en una comunitat tradicional, tipus Raimon Casellas, els Sots Feréstecs, on tothom parla català, però que és un català que és una força opressiva, com ho és tota la comunicació en aquell àmbit tancat de poble que imposa un ordre cognitiu opressor de cara a molta gent. Bé, o sigui, aquest és el dilema, i el dilema com s'ha resolt en la pràctica, ja ho ha dit el meu col·lega que ha introduït la sessió avui, la resposta no és ni jurídica, ni lingüística, ni religiosa, és política. No? Això ho decideix a última instància la política, que defineix el marc que regeix les decisions individuals i col·lectives quan apliquem aquesta dicotomia, quan hem de treballar amb aquesta dicotomia d'opcions i lligadures o lligams. I aquesta situació és la que s'ha generat a partir de la formació dels Estats-nació. Això tampoc no cal que repeteixi coses que ja heu llegit 50.000 vegades i no ho faré. Però el que sí que és important, no, és que els vincles que ens defineixen a nivell comunitari, en gran mesura, es defineixen a partir de vincles que estructura l'Estat-nació, són vincles nacionals. No? És la gran innovació de la modernitat, la creació de la nació com a comunitat d'individus que tenen opcions, però dins d'un context de lligams que defineix l'Estat-nació. I això torna a tenir dues grans línies en el pensament modern, que és la línia expressivista, la línia dels lligams, no?, que comença amb gent com Herder, continua amb Humboldt i avui la continua Charles Taylor al Canadà, etc. I, per altra banda, la línia de les opcions, la instrumentalista. Volem parlar una llengua per tenir poder i tenir opcions. I la resta no ens interessa gaire. No? Això és l'escola, diguéssim, republicano-jacobina aplicada al nord d'aquest país. I com es combinen aquestes dues línies? Intento ser breu, explicant una història complexa en termes molt simples. Es soluciona arran de dues dinàmiques que també sempre es complementen d'alguna forma. Per una banda, per dominació jeràrquica, top-down. No? L'Estat és el que defineix com es constitueix el marc nacional aplicable a tothom. Això és el model francès, el model occidental europeu, si voleu, que és un model estatalista, mentre que a l'est del continent més aviat han dominat dinàmiques de base a partir
de mobilitzacions nacionals antiimperials contra l'imperi austro-hongarès, contra l'imperi otomà, etc., que utilitzen la llengua no com un instrument racional burocràtic de modernització, sinó com a eina d'emancipació col·lectiva. Ja et dic que és una dicotomia molt esquemàtica, però que pot servir per entendre els dos eixos principals de la formació d'estats-nació. I les dues línies estan presents tant al context occidental com a l'oriental, però de forma potser diferenciada. I el que em sembla important, no, en aquest sentit, és que l'impacte històric de les polítiques lingüístiques adoptades pels estats, segons línia A o B, o combinant les dues línies, ens indica empíricament, o sigui, és gairebé una hipòtesi empírica, fins a quin punt aquests aconseguiren fer convergir opcions i lligams en la construcció de les identitats lingüístiques. O sigui, el francès, com a llengua dels ciutadans, ens dona opcions, un mercat de treball, l'administració pública, mobilitat social, al mateix temps ens imposa un lligam col·lectiu que liquida altres lligams. O sigui, les llengües regionals de França estan desapareixent. És una veritat que no cal que us digui. És clar, el català a Catalunya Nord el parlen quatre gats i gates, però això a molta gent, no, evidentment, ahir vaig veure les notícies de TV3, no la preocupa gaire, per ser honestos. Això és un èxit, entre cometes, d'un model que a França ha funcionat d'alguna forma, per bé o per mal, i a Espanya, evidentment, i a Itàlia potser tampoc no han funcionat com segons aquest model. Sí, però el model és el model que aplica molta gent, no? És el que podríem anomenar el model monista o jacobí, i és un model que tradueix la unitat nacional política com a homogeneïtat cultural, la famosa glotofàgia, l'estat que obre com una màquina de destrucció de la diversitat, d'assimilació lingüística. Això és el que fan els estats. Els estats liquiden diversitat, per definició, els estats moderns. Un estat sempre és una entitat que liquida diversitat perquè ho ha de fer, no té opcions. No, no té opcions. I així com fins i tot un mini-estat o un seu d'estat com la comunitat autònoma del País Basc ha hagut de reduir diversitat lingüística a Euskadi, no, inventant-se l'euskera batua per tenir un instrument d'integració lingüística factible. Si no, hagués desaparegut totalment, potser, el que es parlava en aquella zona del país. Bueno, però això és opinable. Bé, o sigui, aquesta, evidentment, no us estic venent cap cotxe de segona mà, sinó, això és la perspectiva majoritària. O sigui, no és la meva perspectiva, és la perspectiva que ha dominat tot el pensament sobre aquest tema en els últims 150-200 anys, no? En contra d'això, podríem introduir una perspectiva més aviat de les minories, de les que han aconseguit sobreviure aquest impacte de l'estat nacional. I aquí Catalunya, evidentment, per una sèrie de factors, és un cas molt particular que intenta formular una alternativa que manté lligams, que manté diversitat, però també, no, fent factible que hi hagi opcions. En el cas ideal, o sigui, allà on es poden tenir opcions mantenint l'origen lingüístic, la identitat lingüística pròpia, sosteniblement, podríem parlar, i d'això en parlarem més tard, d'un multilingüisme autocentrat, que aplica, ens dona opcions mantenint la nostra dignitat com a parlant d'una llengua que pot ser petita, entre cometes, o minoritzada. No? Això seria el model ideal. Aquest cotxe sí que l'estic intentant de vendre per posar les cartes a la taula. No? Però és un cotxe bastant, o sigui, que és molt car. O sigui, no? Poca gent el compra. També hem de ser, potser perquè sóc mal venedor, no ho sé. No? Però, en tot cas, el que ha dominat en la realitat empírica, i només cal que viatgeu pel món, o per Europa com a mínim, és el model nord-est, l'assimilació a la llengua dominant, no? Que ens dona opcions, ens fa ciutadans i ciutadanes, però ens elimina ètnicament, si voleu dir-ho de forma molt forta, no? O fins i tot altres elements com la marginalitat comunitària, o sigui, ni tens lligams ni tens opcions, o l'anomia lingüística. No vull entrar
en massa casos, no? Però dues coses que sí que s'han de dir. Per una banda, tot això, o sigui, no hi ha cap cas que sigui aplicable al 100%, cap cas empíric, a un d'aquests quadrants. No? O sigui, a tot arreu trobarem elements de tot. La realitat és complexa, d'això també en parlaré. I, a més, crec, això també no cal que ho vagi repetint, que a partir de certes mogudes importants que hi ha hagut en les últimes dècades, bàsicament a partir del 68, del segle passat, hi ha hagut un canvi de paradigma normatiu que ens apropa més a la possibilitat de vendre el meu cotxe, o sigui, el cotxe del multilingüisme autocentrat, que parteix de la igualtat de dignitats. D'això en parlarem també, no? Però, per ser clars, el model europeu, o sigui, l'univers en el que ens estem movent, quan parlem de mobilitat i sostenibilitat, és un model on l'estàndard de la majoria lingüística, l'estàndard oficial, s'erigeix en un element essencial, l'obligació, no?, que tenim d'aprendre'l, del repertori cultural que han d'adquirir els ciutadans i les ciutadanes. O sigui, no hi ha cap ciutadà català que jo coneixi que no parli espanyol. Jo coneixo molts ciutadans espanyols que no parlen català. No? Això és una situació, evidentment, asimètrica, fins i tot a Catalunya. I en aquest sentit, l'asimetria s'entén a partir del relat que he introduït que dona gran importància a la llengua nacional, la companyera de l'imperio, que és el castellà, el francès, l'italià, l'alemany, etc. Això és el model europeu que realment és únic. O sigui, és una cosa que a altres parts del món no té una rèplica idèntica, perquè si mirem el mapa d'Europa, això és en alemany perquè faig una mica de pràctica multilingüe aquí també, i els països tenen el mateix nom que en la vostra llengua. O sigui, aquí gairebé tots els noms d'estats que veiem en aquest mapa, no? De denominació oficial, la denominació oficial d'un estat, ens remet automàticament a la identitat lingüística de la majoria, i a l'inrevés. O sigui, és el concepte, com diem en alemany, de la nació titular. La nació titular és la que dona el nom al país, no? I estem en un procés circular. Els estats construeixen les majories i les majories els estats, no? I Espanya és el país on es parla espanyol, França, francès, alemany. Hi ha dues excepcions, tres, que al oest almenys, que són interessants, no entro, que són Bèlgica, Suïssa i el Regne Unit, no? I tots tenen problemes, entre cometes, d'integració nacional. Bé, aleshores, per regla general, la integració político-administrativa d'un territori i l'homogeneïtzació lingüística de la població acaben sent dues cares de la mateixa moneda, no? Es generen opcions liquidant lligams. Però, i ara ve el contrarrelat, que és el relat català, bàsicament, el relat vostre, malgrat l'hegemonia del monolingüisme oficialista, el triomf de l'estat-nació vinculat a una sola llengua és un triomf relatiu. És un triomf que s'ha produït històricament, però que és relatiu perquè és un relat que ignora realitats de molts països d'Europa, no? I ara veurem l'antimapa, el mapa oficial. Aquest és el mapa contrari. El primer matís important, no?, que ens indica tot un conjunt de minories lingüístiques de caràcter molt diferent. Aquí hi ha poques minories que realment tinguin potencial polític fort en termes de ser capaces d'entrar en conflicte amb l'Estat. No? És el cas del català, del basc, potser d'alguna forma del galès, històricament del flamenc a Bèlgica, però aquí surten moltes minories, per exemple, el Sami, al nord de Noruega, de Finlàndia, de Suècia, que són minories al mateix territori. O sigui, que aquí surti Sami en aquest mapa, amb un color únic per aquest territori, és una mentida, perquè la gran majoria de la gent que viu en aquest territori parla noruec, suec o finès. No? Això és la veritat. Sí. Però és una mica és aplicar la lògica del primer mapa, la lògica nacionalista, no? a les víctimes del nacionalisme, que també es senten obligades a utilitzar el mateix llenguatge per fer-se entendre, per fer-se sentir. No? És una mica el primer, és la tragèdia, si voleu, d'una forma inclús epistemològica, però és la tragèdia que ens imposa el món en el que vivim,
vulguem o no vulguem. I un altre matís del que també hi ha parlat el Javier, es deia, no? Sí. Que és aquest, això és el cas català, les dades més recents que he trobat, que és la immigració, no? Vull dir, això és el que parlaré, perquè de fet és el tema de la jornada, no? No estava parlant de macrohistòria, sinó estem entrant en un factor important que ens indica que això només són xifres de la població estrangera, o sigui, dels que no té passaport espanyol, vivint a Catalunya. Però, és clar, els que tenen pares d'origen o els que s'han naturalitzat són molts més. O sigui, aquí tenim, estem parlant d'una dinàmica realment espectacular, no? En termes de quantitat i de qualitat, perquè el multilingüisme, que a Catalunya, històricament, quan jo em vaig criar aquí fa molt, ja no dic, no vull dir la meva edat, però quan, o sigui, Catalunya era tradicionalment un país bilingüe, no? I això, tothom que s'apropi a la meva edat, en hi ha algun aquí, pel que veig, sap que això ha canviat radicalment. Surts al carrer i sents, com a mínim, ja en mitja hora, 10, 15, 20, 30 idiomes diferents, i no només pel turisme, és un factor que també hi entra, però parlo ara de població resident a Catalunya, evidentment. O sigui, és el segon matís que hem d'afegir. I això, no?, està generant una situació a molts llocs d'Europa que ens aparta del legat històric, del relat oficial en el que encara vivim políticament i mentalment, no? Perquè el model del ciutadà monolingüe del nord, el model occidental, europeu, a la resta del món, de fet, no té un equivalent, no es produeix. És una altra història, i si mirem les societats postcolonials, no? Veiem immediatament que hi ha combinacions molt més variades d'elements culturals i polítics, no? I que la connexió entre llengua i identitat és molt més complexa, molt més difícil de prognosticar en termes d'afiliacions polítiques, ideològiques, etc. Per una banda, perquè les llengües dels colonitzadors s'han convertit en hegemonials, hegemòniques també en aquesta zona, no? A Bolívia hi ha 34, em sembla, o 35 llengües oficials reconegudes a la Constitució, però tothom parla bàsicament la llengua franca, l'única llengua franca, si no vas a El Alto, sobre la paz on parla Aymara, és l'espanyol, evidentment, no? I això passa arreu del món, no només a Bolívia, que és un cas especial perquè encara hi ha molta força de les llengües autòctones, però també a Sud-àfrica, que reconeix oficialment 16 idiomes, no? O 17, no recordo, la llengua que domina tot és l'anglès, no? Etcètera, etcètera. O sigui, tenim una situació més complicada, que d'alguna forma, ens agradi o no, és un correctiu de la visió monista prevalent al nord, segons la qual la lleialtat general indivisa a una sola llengua és una condició necessària per generar un espai polític comú. Evidentment, el mapa del món ens indica que hi ha altres casos on això no és tan senzill d'entendre-ho. O sigui, el món és molt més complexa que la visió europea ens vol donar a entendre. I això què significa, no? Bé, tenim un intent, del que també ja s'ha parlat, de la Unió Europea de generar un ordre polític a base d'una diversitat-fòlia, o sigui, de ser obert a la diversitat, però és una aposta pel multilingüisme, per la diversitat que, com ja deia el col·lega Javier, és una aposta de caràcter simbòlic, d'aparador, no? Perquè si mireu la Unió Europea com funciona internament i com funcionem els europeus, el que ens uneix, d'alguna forma, quan parlem, no és la diversitat i el multilingüisme, és l'anglès, no? Vull dir, no? Quan viatgeu a Hongria, a Turquia, a Grècia, al Regne Unit, ja no cal dir-ho, no? Què parleu? Anglès, no? Evidentment, i no parleu 17 idiomes al mateix temps. I això també passa a les institucions. En aquest sentit, també hem de saber, no, que les gestions actuals sobre l'estatus del català a la UE són importants, però afectaran bàsicament l'abast de l'aparador, i l'aparador seguirà sent un aparador. Sí, encara que el català sigui oficial, això tindrà un impacte molt limitat sobre la diversitat real d'Europa. No? O sigui, bé, Ara sí que entro en el tema, però crec que per entrar-hi bé havia de fer una mica una introducció detallada. Estic a la meitat del temps que estic, vaig bé encara, no? Bàsicament, d'acord. Jo soc, des de part germànica, soc disciplinat, més o menys.
D'acord. Partint del que us acabo d'explicar, no, podem distingir clarament, a hores d'ara, quan parlem de diversitat i llengua, de tres capes diferents. No? I això és important perquè ja us dic que ara jo treballo amb un concepte que anomeno complexitat diversa, no, perdó, diversitat complexa, complex diversity, que de fet rebutja el concepte de superdiversity. Jo crec que això de la superdiversity no és una mentida, però no entén el relat polític, la vida real de molta gent, no? Ja, com veurem. Per una banda, hi ha les majories, no? Les majories, les nacions titulars i els seus ciutadans, els que hablen en cristiano, que defineixen el que és el ciutadà estàndard en termes de drets formals i pràctiques culturals associades amb aquests drets. Jo no conec ningú que, sent català, se li hagi ocorregut anar a Madrid a un ministeri i dirigir-se a la gent en català, que seria perfectament normal, no?, en un país multilingüe, però això ja ens dona un indicador de com l'Estat, com tot aquest sistema, ha anat assimilant fins i tot la forma com actua la gent. O sigui, no, ja ho sabem, que segons on anem hem de canviar de xip i de llengua. Evidentment, o sigui, el ciutadà normal és el ciutadà que s'identifica amb la majoria. Bé, llavors hi ha les minories tradicionals, com els catalans, les catalanes, els sards i molts altres, que han estat víctimes de la formació d'aquestes majories i que, segons les vicissituds polítiques d'un cas concret, han tingut opcions de defensar-se d'alguna manera d'aquesta victimització, assolint un grau d'autonomia més o menys alt, no? Però l'autonomia, com ja he dit moltes vegades, no és sobirania, és una sobirania de segona categoria. O sigui, no ens fa majoritaris, ens fa tolerables, però no molt més. No? Aquesta és la idea d'aquest esquema. Hi ha minories noves que encara són més diguéssim, menys visibles o que no tenen tantes possibilitats de fer-se escoltar, que són els grups constituïts per immigrants i els seus descendents. I, de fet, en molts casos, l'objectiu principal de la seva mobilització, si es mobilitzen, no és que vulguin mantenir la identitat d'origen, sinó que volen igualtat social, política, etc. O sigui, és una altra lògica, però tot això s'acaba barrejant, no? S'acaba barrejant perquè, com tot en la vida, aquests conceptes, majoria, minoria, anava a dir home, dona, però això ja és molt més debatible, són conceptes relacionals i el seu significat varia segons canvis polítics i sociològics. I això és el punt principal que vull intentar d'argumentar en el que em queda de temps, no? L'espai polític o institucional en el que ens movem és un espai controlat per estats que en gran mesura es defineixen com a estats-nació, que estableixen un vincle directe entre les bases de la ciutadania, en el sentit de citizenship, i l'ideari polític del monolingüisme. O sigui, la ciutadania té un rerefons o un eix basal monolingüe, històricament parlant. I aquest és l'imperi, diguéssim, de la diversitat simple, de la simple diversity, en el que els estats i les seves societats han estat ancorades en un marc polític que defineix un ordre nítidament vertical entre les capes de diversitat que s'hi han incorporat, les majories, les minories autòctones i les noves minories. Les capes es superposen, tal com podeu veure aquí, no? En funció d'una lògica jerarquitzant que distingeix entre la majoria dominant, les minories autòctones i les noves minories. Bé. I el que ha passat, en la mesura que el segon matís del que parlava la immigració s'ha afegit al primer matís, és que les manifestacions històriques del multilingüisme, el que era el bilingüisme, en el cas català, castellà, català, interactuen amb pautes d'heterogeneïtat lingüística més recents, introduint una dinàmica de tipus nou que genera configuracions lingüístiques
particularment entrevirades. Aquesta dinàmica, i això és el més important, no? No només afegeix noves capes al conjunt preestablert, això seria superdiversity, d'això no parlo. Parlo de que les mateixes capes adquireixen un caràcter més fluid i multidimensional, entrellaçant-se tant en l'àmbit col·lectiu com a nivell dels individus. Això sona molt abstracte, però per fer-me entendre, voldria parafrasejar el gran, potser el millor teòric de tot això que hi ha hagut en el cas català, no? És el Xavier Robert, que això segurament ho coneixíeu ja, el senyor de Vic, us sona? El senyor de Vic és catòlic, excursionista, serranista, del Barça i vota Convergència i tal, no? I Robert deia que aquesta persona no representa una identitat, sinó que és una redundància, no? Això és diversitat simple, no? El català, o sigui, això és la senyora que està governant a Ripoll actualment, no? O sigui, és aquesta redundància que encara es fa sentir, però la veritat és que amb la transició a la diversitat complexa, no? Està desapareixent aquest senyor de Vic i es multipliquen barreges improbables o contraintuïtives, coses que abans no assumíem com a normals. Això és el que està passant i és el que implica una relació encara més difícil de gestionar políticament entre mobilitat i sostenibilitat. I crec fins i tot que és una observació important perquè en bona mesura penso que l'ascendència de la dreta populista a molts llocs d'Europa es pot interpretar en clau de reacció contra la diversitat complexa, no? És la senyora de Ripoll que vol mantenir relacions de domini informal, en aquest cas, perquè Ripoll no és l'estat espanyol, evidentment, que no qüestionen la identitat, diguéssim, tradicional del seu municipi. D'això va tota la dreta populista a tota Europa, gairebé. No hi ha cap cas que jo no conegui. O sigui, això és l'aportació teòrica, si voleu, que faig, i per fer-vos veure que aquesta aportació teòrica no és una aportació teòrica, diguéssim, en va, que no és academicista, us vull mostrar algunes dades de recerques que hem estat fent en el context del projecte, em sembla que l'has esmentat tu, no, Mime? O no, no sé, Mobility and Inclusion for a Multilingual Europe. Això són tres casos, no? Tres casos d'Europa, on aquesta transició, el que jo anomeno complex diversity, és especialment marcada, no? És el cas... aquí tinc un marker, no? Sí, el cas català, que no cal que comenti, això és Luxemburg, un país petit però extremadament multilingüe, i això és el cas de Letònia, que és un altre país petit i no tan multilingüe, no? Però també ho és. I aquí veureu, ho podeu llegir, més o menys, bé, llavors no cal que comenti les dades catalanes, no cal que les expliqui gaire, no? És indicatiu que això us ho heu inventat aquí a Catalunya, la llengua inicial, jo encara no hi he entès el que és, però bé, és el que utilitza la Generalitat. La llengua inicial de Catalunya majoritària és l'espanyol, no? Evidentment, per un 52,7% de la població neix, sembla, perquè això és la llengua inicial, no deixes parlant en espanyol, però bueno, és la llengua, diguéssim, majoritària que també a Catalunya, sociolingüísticament parlant. I el català, que déu-n'hi-do, s'ha mantingut molt, molt bé comparat amb totes les altres minories que veieu al mapa, però, no, al marge del català i l'espanyol, hi ha tot un ventall de grups lingüístics amb un cert pes, no? O sigui, si mirem el pes de l'àrab, del romanès, per exemple, i podeu anar a pobles de la Segarra o del Pallars que veureu que l'àrab, no? o segons alguna llengua africana, tenen una presència significativa. Això és real, no? En aquest sentit no estic d'acord amb aquesta dicotomia urbà i rural. Jo crec que Catalunya és un cas molt clar, Itàlia també, per cert, on s'està dissolvent aquesta dicotomia.
Això també és diversitat complexa, la fi d'aquesta separació entre món rural i urbà, no? Però anem als casos que potser són menys coneguts aquí, al cas de Luxemburg, on tenim dades, o sigui, les dades no són comparables un a un, no? Sinó que són específiques, però ens donen un marc més o menys interessant per veure el que passa. A Luxemburg gairebé tothom parla francès, no? Llavors el luxemburguès, que és la llengua autòctona, històricament es podria dir un dialecte de l'alemany sense voler ser ofensiu, però el parla molta gent també, l'alemany déu-n'hi-do, però llavors, esclar, hi ha dades interessants, no? Això és només, això és tot Luxemburg, tot el país. Si anem a la ciutat de Luxemburg, per exemple, el percentatge de població que parla portuguès puja un 30%, no? Una tercera part de la població de Luxemburg parla portuguès i aprenen portuguès a l'escola. O sigui, el portuguès és visible i audible a Luxemburg, no? I altres idiomes també, l'italià, etc. No? I un tercer cas, o sigui, això és l'extrem, diguéssim, si voleu, complexa, cosmopolita, per alguna forma, i aquest és l'altre cas on un país que va obtenir la independència el 91, com sabeu, Letònia, ha fet el possible i l'impossible, i fotem molta canya, francament, no? Perquè el letó sigui l'idioma oficial, i que ho és, i que parli tothom. I mira, si, els repertoris de lingüístics de la població de Riga, de la capital, aquí sí que hi ha una diferència entre món urbà i món rural, a Riga tothom parla rus, no? Així com a Barcelona tothom parla castellà, però només un 80% de la població, són xifres del 2000, mira aquí, no puc llegir, del 2014. Sí, del 2014, això ha pujat, no? El 80% parlen letó. Això ara, és clar, està canviant vertiginosament a partir de la guerra russa contra Ucraïna. Això està fent un favor brutal als nacionalistes letonians i estonians també, no? En el sentit de que molta gent està abandonant el rus voluntàriament. Però el que també passa, i això encara no he parlat i no parlaré, però és un altre factor importantíssim, l'anglès, no? L'anglès que fins i tot s'està convertint en llengua franca de població autòctona a Bèlgica, a Suïssa, o sigui, en lloc de parlar entre ells en francès o en alemany, com era tradicional, parlen anglès, no? O sigui, és una altra capa que ens està afectant en termes de complexitat. I aquí tenim la llengua que s'utilitza a la feina, no? Per, en el cas de Catalunya també és molt interessant que el català té una presència laboral realment significativa. Això és molt atípic per una llengua minoritzada. És bo, de fet, amb això el català en molts àmbits no es diferencia de llengues d'estats petits com Dinamarca, Letònia, Estònia, o sigui, tranquils, no esteu tan malament, no? És el que us estic dient. I a Luxemburg, que ja era una mica un cas, diguéssim, desbordant de diversitat, no? Veiem que la situació encara és més interessant, amb una presència importantíssima de l'anglès, per exemple, no? A expenses de l'alemany, però fins i tot del portuguès. A la feina, el 10% de la població de Luxemburg parla en portuguès, això sí, a la capital, no? I a Letònia, malgrat la política sumament severa dels governs letons per assimilar la majoria russòfona, el nivell de bilingüisme a la feina segueix sent molt, molt alt. Jo sé perfecte, o sigui, hi ha barris de Riga on sense el rus no vas enlloc. D'acord? Bé, això és la realitat. Sí, però em sembla que acabaré puntual. Sí. Perquè 5 minuts són 5 minuts d'aquí, no? Sí, mitja hora. Bé, sí, ara jo també arribo ja a les conclusions. Això què vol dir, no? Tot això, molta teoria, moltes dades, tot una mica us estic perdent, no? Ja ho veig. Però per acabar alguna conclusió, no? On hem d'anar, no? A on hem d'anar? I de fet, acabo allà on he començat, no? Jo crec que hem d'intentar
intentar de trobar formes innovadores, originals, postnacionals, sí, no? Si tenim una visió èbria del que és la nació i el nacionalisme, per redefinir la ciutadania sobre una base multilingüe, però multilingüe real, o sigui, no la de l'Associació en Defensa del Multilingüisme, no? Que és un lobby monolingüista, això ja ho sé, un multilingüisme real, no? Perquè, esclar, això, el que et fot quan vas a Espanya és que l'ús de conceptes com ciutadania, com multilingüisme, està tan hipotecat per la política d'aquest país. Això és, o sigui, és molt difícil utilitzar termes que en altres contextos serien perfectament normals, sense que la gent pensi que ets un tio que ve del PP o d'algun lloc d'aquestos. No, jo crec que estic parlant aquí com acadèmic, no? O sigui, quan parlo de multilingüisme i de ciutadania, oblideu-vos de la política espanyola, sisplau, per 5 minuts. O sigui, es tractaria, i ara tu, Ismael, o el director que se n'ha anat, apunta per ell, no? El repte principal que teniu és el que indico a dalt, no? Dissenyar polítiques institucionals que afrontin el multilingüisme, creant dominis ben definits per l'adquisició i l'ús de repertoris lingüístics plurals i complementaris, però no fent una mera addició d'aquestes capes o de llengues, sinó tenint en compte el legat polític i històric d'un país concret, d'un territori concret. Crec que l'aspecte territorial no és populista, és bàsic. Si volem ser sostenibles, hem de defensar el territori contra els guiris, contra l'estat espanyol, contra el que toqui, no? Contra els immigrants potser no. Però tenir aquesta visió em sembla essencial, perquè si no perdrem el concepte de sostenibilitat i les illes, com diria en alemany, em podeu cantar una cançó d'això, no? O sigui, en alemany i tot, m'imagino. D'acord. Sí, en aquest sentit, crec que el que hauríem de formular és un multilingüisme autocentrat, no? I quan dic autocentrat, aquest terme té un historial semivalencià, però tampoc hi entro. Jo em faig un ús una mica diferent. Això vol dir que hem de gestionar les opcions, no? Hem de facilitar, hem de fer el possible perquè la comunicació externa funcioni a través d'una llengua franca o vàries. Això a Catalunya em temo que us castiga a ser bilingües, amb com a mínim dues llengües franques, que són l'espanyol i l'anglès. No? Això és inevitable. Jo crec que el que vol concebre Catalunya sense l'espanyol s'equivoca radicalment, no és viable. Jo personalment crec que tampoc és desitjable. O sigui, s'ha de mantenir aquesta opció, però i aquesta és la part difícil de l'aposta, prioritzant el context d'una comunicació pública que ha de ser, no? Que ha de ser una comunicació que tingui en compte el legat històric i les qüestions no resoltes de desigualtat d'estatus lingüístic. O sigui, l'esfera pública a Catalunya ha de ser en català, en aquest sentit. O sigui, ha de tenir aquest factor de discriminació positiva, com dirien en anglès, per mantenir aquest equilibri entre opcions i lligams. O sigui, que hem d'acabar desenvolupant estratègies que permetin accedir a opcions de comunicació a escala global, no?, que ens facin cosmopolites, fomentant al mateix temps els vincles lingüístics comunitaris. No sona malament, no? Però haig d'admetre que aquesta estratègia no significa automàticament que trobem solucions senzilles o perfectes. Només es tracta de tenir un marc per buscar un equilibri entre el que és desitjable i el que és factible, i serà un equilibri sempre precari, difícil de trobar. Només un cas concret, no?, que entendreu perfectament. O sigui, quan parlem de fills d'immigrants d'origen marroquí, però amb un rerefons amàzic, a Barcelona, per exemple, que s'han d'escolaritzar per fer factible aquest esquema, o sigui, hauríem de tenir en compte un entorn supercomplex que és simultàniament plurinacional i transnacional, perquè tenim el català, l'espanyol, l'amàzic, l'àrab i l'anglès entre els elements lingüístics que s'haurien de tenir en compte per fer factible aquesta aposta. I és una aposta que perdríem, no?, evidentment. O sigui, aquí ja torna a entrar la política, que haurà d'acabar, ho dic sense mala llet, eliminant diversitat, perquè un món, el paradís, diguéssim, d'una diversitat infinita,
i individualista és el paradís neoliberal, no? Que no té sentit aquest paradís, perquè la diversitat ja no és una opció real, és una mercancia buida. I ja realment acabo, no? Què fem, no? Què fem? O sigui, hem de replantejar la ciutadania sobre una base de multilingüisme. Jo crec que això és una gran tasca, no només per Catalunya, per tota Europa, per tot el món. No? Si volem crear ciutadanies, ciutadans, ciutadanes, a societats que són cada vegada més complexament diverses. I per això crec que realment el multilingüisme ja ha de ser una cosa que no és només un tema per sociolingüistes i escoles de llengues i tal, sinó realment una eina de ciutadanització. Perdoneu el terme, l'adopto també de l'anglès. Citizenization també és difícil en anglès. Citizenization, ciutadanització. Bé, però aquest procés té una dimensió clarament lingüística i multilingüe. Un ciutadà, una ciutadana monolingüe, en el futur, serà una mala ciutadana o un mal ciutadà. Crec que això és el punt bàsic. I ja dic, això no vol dir que existeixin solucions de talla única per tots els dilemes que poden sorgir. O sigui, Catalunya no és Euskadi, no és Galícia, no és Sardenya, no és Bretanya, etc. O sigui, ja hem de tenir en compte el context concret abans d'aplicar fórmules, diguéssim, de talla única, que no hi són. I crec que si hi ha un element, un punt de partida general que vol destacar, no? és el que ja ens oferia Xavier Robert, que implementar el multilingüisme autocentrat exigeix que adoptem un enfoc cívic, no? Republicà, si voleu, i no nacional, no nacionalista, per reconciliar unitat i diversitat. O sigui, és superar el senyor de Vic i la senyora Ripoll i convertir-nos en ciutadans multilingües. Per acabar, ja definitivament, això és un acudit, o sigui, tranquils, ja, és l'última diapositiva. Veieu que fins i tot quan això funciona o no funciona, això també ho vaig fotografiar a Chicago l'any passat, això és una taqueria al barri de Pilsen, a Chicago. Pilsen és un barri d'origen txec, per això té el nom Pilsen, no? Ara només viuen mexicans, i la millor cuina mexicana del món la trobareu a Chicago, si em pregunteu a mi, però això no forma part de la presentació. Bé, però veieu que això és interessant, és divertit, no? Perquè es nota, per una banda, l'impacte de l'anglès sobre el castellà. O sigui, a Chicago, jo francament, això també és diversitat complexa, jo mai a la meva vida, menys el 85 a Colòmbia, que vaig estar un any gairebé, havia parlat tant espanyol com a Chicago. És brutal. O sigui, jo a Chicago, si volgués, podria viure perfectament sense parlar una sola paraula en anglès. És curiós, tot i que l'espanyol està gairebé penalitzat, no, però no té cap protecció oficial, al contrari, però és molt potent, i a Chicago, jo no parlo de Los Angeles i de Miami, no? Però veieu que hi ha un impacte lingüístic de l'anglès sobre el castellà, no? Presentar una ID, no? Això és el documento d'identitat, o el celular amb dues L's, el cell phone, etc. I, evidentment, el que diu aquí és que quan demanes el teu menjar a la cua de comandes, que, sisplau, no estiguis parlant per telèfon mòbil el mateix. O sigui, que tot, fins i tot quan implementem aquesta ciutadania multilingüe, hi ha factors tecnològics, etc., que ens compliquen la vida encara més. No? O sigui, la política també té límits. Bé, i amb això sí que acabo. Gràcies. Algunes... I ara sí que és el moment de si hi ha qualque persona que vulgui intervenir, tenim molt poc temps perquè anem una miqueta justos, eh? Però sí que si hi ha alguna intervenció, sí. No sé si ha d'agafar. Hola, se'm sent? Hola. Hola, sóc el Daniel Satrà, de la Universitat de Barcelona. Volia fer-te una pregunta, Peter, sobre la part final de la teva presentació, la teva proposta del multilingüisme autocentrat, i demanar-te si la podies aterrar una mica més, perquè ja estic pensant mentre faig la pregunta, perquè parlaves dels beneficis d'una ciutadania multilingüe, que un ciutadà monolingüe pot ser un mal ciutadà,
però pensant en termes pràctics, un ciutadà monolingüe potser és un mal ciutadà, però és un ciutadà viable a Barcelona avui en dia, per exemple. Aleshores, una cosa que està implícita, em sembla a mi, en aquestes jornades, o que és una preocupació i un interès que tenim molts, és com compaginar aquest multilingüisme, fer-lo possible, i a la vegada combatre les dinàmiques de minorització que hi ha, quan hi ha interaccions amb gent que té aquest privilegi monolingüe, etc etc. Vas a l'hospital, fas determinades gestions de grup en llocs públics, algú demana que es canviï al castellà, i això m'està passant constantment des que he tornat a Barcelona. Per tant, podríem intentar aterrar una mica més, és a dir, intentar fomentar totes aquestes coses. Els beneficis normatius i pràctics d'una ciutadania multilingüe semblen clars, però com arribar a aquest ideal en una situació actual en què els que són multilingües som el grup que potser està en un procés més de minorització i que quan interactuem amb els monolingües, per les dinàmiques que tots coneixem, s'intenta maximitzar la llengua de comunicació. Espero que s'hagi entès una mica la pregunta. Gràcies, Peter. Perfectament, Dani. No? Esclar, em fas una pregunta de senzilla, no? Vull dir, tinc mitja hora, una altra mitja hora per... Això l'organitzo dos. A veure, jo crec que esclar, m'estàs apretant allà on tinc els punts febles, no? Evidentment, però com ja us deia, jo no estic venent cotxes. Us deia que venia cotxes, però no ho faig, no tinc receptes. No estic fent una campanya política electoral aquí. No? Jo crec que aleshores, si hagués de gestionar aquest tema en un context concret com el d'aquí, no? el que hauries d'intentar de combinar són dos factors. El factor de la política, que sempre és domini, força. No? Des d'una forma, utilitzar poder públic per obligar la gent a fer certes coses. Aparcar com Déu mana, a no atropellar vianants. Això és força. Si no, la gent seria el campi qui pugui. No? Això no ho volem. Això no ho volem. Però com s'introdueix la força en una àrea social que és molt difícil de controlar políticament, perquè tampoc no volem ser els nazis, no? que controlen el que la gent parla a casa, o que com polítics conservadors d'Alemanya que no volen que els nens al pati de les nens, nenes parlin turc al pati de l'escola, i per què no, sisplau, no? Evidentment. O sigui, com trobar aquest balanç? Jo crec que, d'una banda, has de trobar fórmules polítiques que siguin més aviat del que en anglès es diu soft power i no coercives, perquè la coerció no funciona. Fins i tot acaba sent un tret a la culata, com passava a les repúbliques bàltiques, a Letònia, a Estònia, amb els rus. I han tingut sort, els letons i els estonians, perquè pel que s'ha sortit Putin, no? que està ensorrant el legat imperial rus, ha fet en una hora contra Rússia el que altres no havien pogut fer en 150 anys, no? en aquesta part del món. O sigui, has de trobar fórmules no coercives, però potents. No? Però això només funcionarà quan tens el que Gramsci i altres anomenaven l'hegemonia cultural, quan parlar català no és una qüestió que la fas perquè t'obliguen, no? Sinó perquè t'agrada, perquè realment tens un... t'agrada parlar català, perquè t'hi sents identificat. Jo, francament, vaig tenir una espècie d'epifania individual cognitiva a Chicago, perquè, esclar, ja tens un entorn on parlar espanyol, t'agrada, no? O sigui, jo em sentia incòmode quan havia de parlar espanyol aquí, per exemple, per molts motius, com tu, i allà, en canvi, és una cosa semi-subversiva, quasi. T'agrada perquè vas en contra de la majoria dominant. No? I jo crec que el problema que teniu aquí, en part, és que això s'està perdent. No sé per què, ho hauries d'estudiar en profunditat, però hi ha hagut, potser, en el discurs massa senyor de Vic i massa poca altra cosa. No ho sé, igual m'equivoco. Jo crec que el legat dels primers 40 anys d'autonomia és un legat mixt. Però l'hegemonia social no la pots decretar políticament, aquest és el problema. No? O sigui que tinc una mala resposta. Acabo d'estar uns dies a Tirol del Sud, no? on esclar, la situació de l'alemany, diguéssim, vista superficialment, és molt més bona que la del català aquí, perquè et fan passar pel tubo si vols entrar a l'administració pública i no el parles. Però llavors el rebuig de la població
italianòfona, per exemple, a Bolzano, és molt fort, no? O sigui, això tampoc funciona. O sigui, els que creuen que amb independència, sobirania plena, no, perquè Corea del Nord, en aquesta part del món, no crec que sigui una alternativa viable. No, no la voleu i fins i tot Corea del Nord m'imagino que no deu funcionar internament, però no ho sé perquè no hi puc anar-hi. No? O sigui, crec que aquesta és l'aposta real que hem de fer, però és molt, molt difícil. O sigui, no us envejo en aquest sentit. Sí. Una altra pregunta. Li demano brevetat en la pregunta també, en la resposta, si és possible. Perdó. No. Va, gràcies. És que políticament els treballadors de l'administració catalana no estem gens protegits. Jo treballo amb un telèfon del SOC que atenem a persones amb diferents coses i les directrius que ens han donat és si una persona et comença a parlar en castellà, tu has de contestar en castellà. Ni tan sols veure si la persona aquella t'entén i podem continuar amb una conversa plurilingüe, diguem-ne. Jo això ho trobo bastant greu. Home, però això, francament, això sí que té una solució senzilla. O sigui, canvies la norma i ja està. Tu contestes en català i si et diuen que no t'entenen, llavors pots canviar d'idioma, no? Evidentment, que és el que fa molta gent automàticament en aquest cas. No? Però jo crec que, esclar, això són solucions molt complicades, perquè a tot arreu aquest debat sobre l'estatus de la llengua minoritzada a la sanitat pública no és un debat català, el tenim a Tirol del Sud, el tenim a Finlàndia amb la minoria suecòfona i el tenim a Alemanya, no? A Alemanya, que és un país al 100% germanòfon, però a Alemanya hi ha molta gent que treballa a residències, en hospitals, que no parla alemany, no? Que no parla alemany, que parla alemany molt malament o que només parla l'anglès i tal. I, esclar, has de negociar coses a títol individual que són difícilment negociables a nivell col·lectiu, no? Jo crec que hi ha una diferència si parles amb un guàrdia civil que et parla en castellà perquè està fent un acte d'autoritat política de cara a tu, o si parles amb una infermera que acaba d'arribar de Romania o de Bulgària i està aprenent però que encara no parla bé. O sigui, jo crec que podem ser més diferents amb segons qui. No? Això depèn. Ja dic, jo crec que no podem pontificar-ho tot perquè acabarem edificant una presó. Això no és el que volem. Acabarem sobrecarregant la política, però per arribar a que les búlgares i la gent que ha pogut parlar en castellà vulgui parlar en català, que és el que volem, no? El que és per això us paguen, els que esteu... D'acord? Però, o sigui, heu d'afegir alguna cosa que ha de ser més que el Barça i tot això, perquè jo tampoc no parlo en català. O sigui, heu de fer alguna cosa que us faci atractives. Que et faci atractiva, lingüísticament parlant. Biològicament ja ho ets, no? O sigui, és això, i això és complicat. Això és complicat. Qualque intervenció més? Jo crec que ho deixem aquí, anem una mica endarrerit de temps. Recordeu que ara tenim una pausa, i després de la pausa, que en principi serà mitja horeta, si és possible, un poc menys, començarem una altra vegada el següent bloc. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora.